Molt bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres, aquest divendres ja de tardor i que convindrem que s'ha pogut circular millor a Barcelona i també a 60 municipis de tot Catalunya. Bona tarda, Antoni. Què tal, Helena? Bona tarda a tu, que també ets un home de transport públic, eh? Per cert, que de seguida parlarem d'aquesta jornada, com s'ha viscut, del seguiment que ha tingut, però estem a poques hores que comencin també les festes majors de Barcelona, les festes de la Mercè. Parlarem de la polèmica que ha generat l'elecció del pregoner, encara que per polèmiques, ara si fem una miqueta de memòria, ara em venien a la memòria aquestes imatges que veurem tot seguit. Com passa el temps, eh? Ja fa un any d'aquestes imatges famoses de la polèmica de la bandera a la balconada de l'Ajuntament. Sí, bé, més que famoses, són lamentables. Alfred Bosch i Alberto Fernández Díaz van estar molt malament tots dos, sobretot qui va començar, Alfred Bosch, l'endemà ell mateix, a la vista de com havia estat reprovat, va demanar disculpes. A primera hora del matí va dir, quan tothom m'ha posat el mirall al davant i m'ha fet veure la inconveniència d'aquestes imatges, doncs és evident que em vaig equivocar. Es va equivocar per una cosa, és a dir, si una cosa ha viscut el procés en tots aquests anys és la falta d'incidents. Afortunadament ha sigut sempre la de la independència, que no és una reclamació menor, molt pacífica, molt polida, molt ben feta, com aquell qui diu, metafòricament, sense un paper a terra. Llavors, que un responsable polític es permeti, en el balcó, el dia de la festa major, fer la guerra de les banderes, és el pitjor que podia ser. A més, sabia perfectament que Alberto Fernández Díaz, que és un gran aprofitador de moments mediàtics, no perderia ocasió i l'un per l'altre ens van brindar un espectacle que sobrava, que francament sobrava. L'any passat va ser la polèmica, la bronca de les banderes, i aquest any la polèmica l'ha generat l'elecció del pregoner. Ara estem parlant... Sí, de Javier Pérez Andújar. Et diré una cosa, Helena, sobre polèmiques amb l'elecció del pregoner n'hi ha hagut sempre a tots els ajuntaments, també en el de Barcelona. Recordo un any, em sembla que va ser que Joan Clos va convidar Elvira Lindo, si no recordo malament, i també va haver-hi polèmica, perquè els altres grups, i sempre, diguéssim, els grups d'opinió contraris al poder, aprofiten per dir, fixin-se quin símbol que han triat, i això vol dir que, no? I, de tota manera, dit això, és a dir, que s'aprofita sempre tot en política, també és veritat que vivim en una societat democràtica i que el conflicte forma part, el conflicte canalitzat a través de la discussió, de la discussió en mitjans de comunicació, a les xarxes socials, entre líders polítics, el conflicte forma part de la vida democràtica. Des d'aquest punt de vista, que hi hagi una polèmica a propòsit de qui és el pregoner em sembla absolutament normal. Una altra cosa és que aquesta polèmica s'expressi de mala manera. Per exemple, amb insults. Per exemple, amb insults moltes vegades fets, perquè això ho tenen molt les xarxes socials, fetes des de l'anonimat, que encara em sembla bastant més covard. Mira, Pérez Andújar... Sí, perquè molts espectadors potser i ciutadans de Barcelona, el dia que van sentir que seria Javier Pérez Andújar, potser no sabien qui era. De qui estaven parlant, no? Dit ràpidament, és un escriptor que ha escrit sobre Barcelona, sobre la Barcelona que ell va viure quan era petit, que és la Barcelona del Besòs, la Barcelona que toca amb Sant Adrià, la Barcelona que toca amb la Mina. Per tant, des d'aquest punt de vista, completa el puzzle de visions de la ciutat, i que havia escrit, no exactament contra el procés, però sí d'una manera irònica i una miqueta per sobre l'espatlla sobre les manifestacions de l'ANC amb el seu calculat repartiment de samarretes grogues i vermelles i de manifestants per metre quadrat. Això va portar la polèmica que coneixem. Jo només puc recomanar als telespectadors, si tenen temps i ganes, vagin a buscar un article que va escriure a la contraportada de l'Ara l'Albert Tom, en el que era una carta que li adreçava a Pérez Andújar i li deia: som de la mateixa edat però de dues Catalunyes diferents. Tu ets el de la Catalunya metropolitana, que els teus pares parlaven en castellà, etc., fill de la immigració andalusa. Jo soc de terra endins, de Taradell, d'Osona. Diu, però els dos ens unia una cosa,
que és que quan anàvem a Barcelona, diu jo a veure el Corte Inglés, els llums de Nadal i a baixar per les escales del metro, i tu, doncs, segurament, si fa no fa el mateix, ben bé no ens sentíem com a casa nostra. Anàvem a veure Barcelona, però ens en tornàvem, no? Diu, i són dues Catalunyes que no sempre han dialogat. Fins i tot, a vegades sembla que no hagin dialogat mai. I segur que tu i jo tenim coses a compartir biogràficament i socialment, i junts les podríem fer, no? I fins i tot deia que havia arribat a pensar de fer un dia un programa amb ell, no? Una passejada de les dues Catalunyes. Bueno, jo, a aquestes alçades, haver de dir que la societat és diversa i que hi ha molts tipus de pensaments em sembla sobrer, però diguem una vegada més. I, per tant, si a més resulta que algú, el Toni Albà, ha decidit fer un pregó alternatiu disfressat de Felip V, doncs, escolta, que el faci, no? Ara, hem d'entendre i practicar que vivim en una societat diversa i que, per tant, hi ha perfecte dret a manifestar la dissensió i a que tothom tingui joc en l'espai públic. I si aquest cop l'escollit ha estat Pérez Andújar, doncs un altre any serà un altre, no? Molt bé, i a més, ganes d'escoltar tots els pregons que hi hagin, siguin els oficials, siguin els alternatius, i després de demà tindrem oportunitat també d'anar-ho comentant aquí a Divendres. També hem de comentar el dia sense cotxes. No sé si has notat una reducció de la circulació, dels embussos... Sí, he notat una petita reducció de la circulació i el taxista que m'ha portat aquí a la tele, que estava treballant des de primera hora del matí, li he preguntat com va el tema, diu, bé, es nota una mica menys de circulació. També s'ha celebrat a Barcelona, també a 60 municipis d'arreu de Catalunya, és el Dia Mundial. De fet, a Barcelona s'havia celebrat ara fa uns quants anys, després es va reconvertir en la Setmana de la Sostenibilitat, i ara em venia a la memòria l'entrevista que li vas fer... Tu també, Helena? A mi també m'ha vingut. Sí, és que avui m'estan xiulant les orelles. És que a Twitter tothom et feia, suposo, notificacions del tema, sí. Estem parlant de l'entrevista a Antoni Bassas, al Matí de Catalunya Ràdio, que li fa a Joan Clos, quan Joan Clos, l'any 2003, és alcalde de la ciutat de Barcelona, i coincideix que el convida al dia sense cotxes. I bé, escoltem el que va passar. Alcalde Joan Clos, bon dia, benvingut. Bon dia, gràcies. Com ha vingut a la ràdio aquest matí? Jo, lamentablement, he vingut en cotxe, perquè no tenia altra forma de pujar des de casa fins aquí amb d'això. I un oient que viu molt a prop de casa seva li recorda que té el 7, que l'agafa a 200 metres de casa seva i el deixa aquí a la porta de la ràdio. Sí, però em sembla que hauria tardat una miqueta més, no vull. Sí, segons, clar. És el que té el transport públic, que es tarda sovint una miqueta més. Va ser molt recordat aquest moment. No només aquell dia, sinó les setmanes següents i fins i tot avui. Sí, va moure bastant. De tota manera, Helena, és curiós que a vegades, això, estàs 14 anys fent un programa i la gent se'n recorda de determinades coses. T'arriba un hit per... Sí. En fi, vull pensar que se'n recorden d'altres coses, però aquesta... Per cert, en aquella època no sé si també quan es feien les... Perdona, no. El que va indignar els oients és... Primer que digués que no tenia alternativa millor, perquè al cap d'una estona el van escriure i li van dir, home, vostè aleshores vivia al carrer Bailèn entre Casp i Ausiàs Marc, em fa l'efecte, o Ausiàs Marc i Alibey. I li van dir, té el 7 molt a prop de casa i hi ha una parada del 7 molt a la vora de Catalunya Ràdio, allà a la Diagonal, no? Esclar, diu, sí, però és que hauria trigat més. Clar, no? Sí, esclar. Bueno, el transport públic ja ho té, això, però... Gràcies per les peticions que fan els alcaldes en un dia com aquest, que és aquell esforç que es demana a la ciutadania, no? O sigui, més transparent no va poder ser. Però, esclar, allò... Jo crec que encara truquen ara els oients. No, en favor de la transparència va fer molt, però Déu-n'hi-do. Per cert, ahir a la nit, els qui van anar a veure el partit del Barça van poder tornar amb transport públic. Amb metro. Deixa'm dir d'això del dia sense cotxes. Jo crec que és una bona idea mal executada. Jo crec que el dia sense cotxes és una coerció. Per aquí no pots passar i et complica una mica la vida, i la vida ja és prou complicada, sobretot tenint en compte que al matí, que és quan la gent surt de casa amb el cotxe, normalment no l'agafa per gust, sinó que l'agafa per necessitat. I, escolta, ja són prous com perquè ens compliquin la vida. Ara, dit això, és a dir, que hi ha un punt... A més, el qui et fa aquesta coerció és el poder polític, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, però tant se val, o els ajuntaments que ho fan, el mateix poder polític que t'hauria d'estar garantint una bona alternativa de transport públic per no haver d'agafar el cotxe. És a dir, un senyor
que diu, avui no agafaré el cotxe, agafaré Rodalies. Bueno, doncs, felicitats. O sigui, ja m'explicaràs, quan arribis, truca'm. I va. Aleshores, perquè tots sabem com va Rodalies, no? Tot i que el transport públic en general ha millorat molt, encara té deficiències, i en el cas de Rodalies molt, no? Llavors, clar, si a tu et fan això, doncs tendeixes a empipar-te. Ara bé, comencem-nos a treure el cotxe de la nostra vida. Això em sembla una evidència. I perquè no sigui dit, et parlaré de mi, jo no tinc cotxe. Quan vaig tornar als Estats Units, el 2013, fa 3 anys, a casa vam fer una prova, que és la de dir, si tu vas a l'escola cada matí amb autobús, si tu vas a treballar amb autobús, si jo vaig a treballar amb metro, i segons com, si surto en temps puc anar caminant, potser durant la setmana el cotxe s'estarà morint de fàstic a l'aparcament i no el necessitem per res. Ho provem. I què passarà quan al cap de setmana el necessitem per sortir? El podem llogar? Ara hi ha empreses de car sharing que permeten que tu diguis de tal hora a tal hora i... Llogo un cotxe. Llogo un cotxe amb una aplicació, és molt senzill, el telèfon mòbil, li poses l'hora que el vols agafar, l'hora que el tornaràs, et surt el càrrec allà, t'ho carreguen directament, cap problema, els cotxes estan nets, estan revisats, no tens despeses d'assegurança, ni d'aparcament, ni d'assegurança, ni de benzina, ni en general no tens aquella preocupació pel cotxe, no? Bé, per no comptar el cotxe mateix, perquè un cotxe de seguida s'enfila 25.000 euros, si l'amortitzes en 7 o 8 anys, això són 200 o 300 euros al mes només de cotxe. I ara suma-li l'assegurança, etc. Bé, doncs vam fer números, jo fa 3 anys que no tinc cotxe. I ho has trobat a faltar? No, mai. No, mai. No, t'ho preguntava. I no li tinc cap mania, m'agrada conduir, però no tinc cotxe. I m'atreviria a dir, em sento bé. Crec que és, fins i tot, una contribució a la sostenibilitat, diguéssim, no? Fins i tot una mica alliberat, no ho sé, pregunto. Sí, absolutament. Perquè jo quan deixo el cotxe a l'aparcament me n'oblido, ja està, allà es queda. Jo no l'haig de portar ni a rentar. Bé, aleshores... Suposo una cosa, vius al centre? Sí, visc al centre. Això ja entenc que no és per tothom. No, però és que és molt bona opció. El Xavier Salamartín t'ho diu. Ell va anar a viure a Nova York, es va comprar un cotxe. Al cap de pocs mesos, un dia que vingui li pregunteu, al cap d'uns mesos va dir no té sentit tenir cotxe a Nova York, perquè és caríssim aparcar, no trobes mai aparcament... És un mal de cap, és un mal de cap i és un estrès, Per tant, si t'ho pots permetre. Jo ja sé que si algú ha d'anar de Reus a Tarragona cada dia, doncs no sé com et deuen estar de transport públic, però probablement... O depèn dels horaris que facis... D'acord. Dit tot això, comencem-nos a treure el cotxe del cap i de la nostra vida, per una qüestió no només d'economia, sinó també de contaminació. És a dir, tu pots estar un dia sense menjar, tu pots estar un dia sense beure, però tu no pots estar sense respirar. Tu al cap del dia respires 10.000 litres d'aire. A la ciutat de Barcelona em sembla que és la 70 en contaminació. O sigui, sent París i Londres molt més grans, estan molt millor en qualitat de l'aire que Barcelona. També hi ha les condicions atmosfèriques d'una ciutat que està com enclotada darrere d'una muntanya, etc. Bueno, tinguem-ho present també tot això. I la indústria com s'està preparant ja per aquests nous temps que venen, de cara, per exemple, al cotxe sense conductor, cotxes que ja no seran nostres, sinó que els anirem llogant i ens vindran a buscar, i tot això dels aparcaments, tot això, a la llarga o a la curta, en un futur més pròxim, més llunyà, acabarà desapareixent. És molt probable que això vagi per aquí. I si no ens el traiem nosaltres de sobre, potser ens el faran treure de cop. Sí, perquè el planeta comença a reclamar. Sí, i escolta, jo conec gent, per exemple, que queda amb un altre i entren a la ciutat a la mateixa hora o van a treballar al mateix lloc. Tot això em sembla de sentit comú. És que, a més, ho agraeix la butxaca, ho agraeixen els pulmons. Són aquestes decisions individuals que, sumades, fan un canvi significatiu. I tant que sí. Doncs ahir deia jo abans que els que van anar a veure el futbol... Sí, perdona. Van poder tornar en metro. Van poder tornar en metro perquè el metro es va allargar l'horari fins ja més enllà de les 12 de la nit i tot va anar millor, tret del partit. Això sí. I la lesió de Messi. I la lesió de Messi, que Déu-n'hi-do, també. Jo, de tota manera, crec que un partit com aquest, en general, un partit entre setmana a les 10 de la nit, em sembla com de la societat de l'opulència. Ens sobra tot. Vinga, partits a les 10 de la nit. No dormim, no dormim. Ja està bastant dit que ja manen les teles, que hem de fer una reforma horària, tot això ja està bastant dit. Jo, com a aficionat, vull afegir també que Barça-Atlètic de Madrid, dos grans pressupostos, dos grans equips, és
és un gran partit, és un dels millors partits de la temporada. Llavors, com es malgasta un dimecres a les 10 de la nit? Bueno, doncs això es fa perquè hi ha molts partits al calendari, també de les seleccions, juguen cada 3 dies i s'han d'entaforar els partits com sigui. Però això és com si jo et convido tu a llagosta, a caviar i a xampany i et dic, sí, però va, ràpid, de peu dret, i no farem sobretaula, i a més vine a casa a les 11 de la nit, però a les 12... O sigui, diries, home, convidem una mica en condicions. Servir aquest plat en aquestes condicions és malbaratar un espectacle. És malbaratar un espectacle i trobo que és de dir, és que ens sobra un Barça Atlètic de Madrid a les 10 de la nit. Escolta, parlem de coses que has fet aquests últims dies. Has estat al País Basc. He estat al País Basc un parell de dies, sí. Un parell de dies. Preparant un reportatge a propòsit de les eleccions, que són diumenge que ve. No per pulsar tant l'ambient polític com l'ambient econòmic i social. Vaig estar, per exemple, amb el rector de la Universitat del País Basc, que és la universitat pública del País Basc, Gorizelaia. Té un campus molt semblant al de l'Autònoma de Barcelona. Després, a la tarda, vaig estar veient el degà de la Facultat d'Econòmiques de Deusto. Això és Deusto, l'escola de negocis de tota la vida, la comercial, que en diuen. Aquest edifici té més d'un segle. Vaig estar parlant amb estudiants de Deusto. Vaig estar també amb Koldo Sarachaga, que és un dels experts mundials més gran en cooperatives. És el creador del gran èxit d'Irizar, per exemple, i també amb l'escriptor Bernardo Atxaga. Bueno, en conclusió, què em vaig treure? Com està la ciutadania a les portes de les eleccions? Doncs està convalescent. El País Basc està convalescent de molts anys, de dècades de violència. De cop i volta es troben que poden respirar, que pel carrer no hi ha aquella tensió ni aquella violència, fins i tot, no només violència de pistoles, sinó violència verbal o amb les mirades. La gent que abans no es parlava, es parla. En fi, hi ha presos, hi ha víctimes, i això ho seran tota la vida, però en general la societat respira, s'ha tret de sobre la motxilla que duia. I això explica que al cantó, per exemple, el Partit Nacionalista Basc, fins i tot Bildu, estiguin fent una campanya més tranquil·la, més assossegada. Urkullu, el lehendakari, que aspira a reeditar la presidència, és una persona així també, sembla com despolititzada, no? És que el seu mal no vol soroll. El País Basc ara és com aquell que ha passat un mal de cap molt gran, una migranya, i diu, ostres, tu ara, sisplau, no poseu la tele gaire alta, no? És una mica això. Els vaig trobar segurs de si mateixos, 12% d'atur, entre 12 i 13% d'atur, han salvat bastant la indústria. Es miren a Catalunya sempre amb aquell respecte de dir, ostres, vosaltres heu salvat els mots, l'idioma està molt viu, però ells tenen una estructura, la recaptació d'impostos, el concert econòmic. Això em deia Bernardo Atxaga, diu, nosaltres, diu, tenim teulat amb teules que tapen, però no en tenim gaires, no et pensis que tenim gaires teules, diu, tenim les justes. I en canvi Catalunya té moltes teules, però no té l'estructura acabada, no? Seria una miqueta això. Des d'un punt de vista polític, el dubte és per quin marge guanyarà el Partit Nacionalista Basc i amb qui podrà governar. El PNB voldria els socialistes, que és l'opció clàssica de sempre, però vaja, veurem quin joc poden donar els resultats que s'esperen que siguin molt bons, tant de Bildu com de Podemos, i què és el que en pot sortir d'aquí. És molt interessant tot el que pugui passar també amb la relació que això podrà tenir i conseqüències en la política espanyola, que tothom està amb la lupa posada a veure què pot passar aquest diumenge. Has entrevistat també a Jeremy Rifkin. Correcte. Explica'ns. Jeremy Rifkin és un economista i sociòleg nord-americà que ja fa uns 20 anys que està publicant llibres que tenen molt de ressò, l'últim dels quals, el 2014, és aquest, aquí està en castellà, la Sociedad de Coste Marginal Cero. Aquest senyor el que diu és el capitalisme s'està eclipsant, tal com es veu aquí, és a dir, s'està morint a poc, potser no es morirà del tot, sempre hi haurà compradors i venedors, sempre hi haurà beneficis i pèrdues, però està emergint una nova economia que és l'economia col·laborativa. L'exemple més clar seria Wikipedia, o això que dèiem dels cotxes que es comparteixen. Però ell on basa, diguéssim, aquesta afirmació més enllà de l'observació que en fa? Ell el que diu és que cada revolució industrial ha tingut uns elements que ara estem veient. Per exemple, la primera revolució industrial, la màquina de vapor, la fa el carbó, la impremta és la que distribueix el coneixement i el ferrocarril seria el mitjà de transport.
La segona revolució industrial és la del petroli, que genera els motors de l'electricitat, que crea el cotxe i que ens fa comunicar a través del telèfon, del telègraf o de la ràdio. Què tenim ara? Internet seria la nova forma de comunicació i quina seria la font d'energia? Les energies renovables. O sigui, ell diu que de la mateixa manera que tu comparteixes coneixement, per exemple, a Wikipedia, cada casa, i això ja està sent així a països com Alemanya o Dinamarca, en fi, no totes les cases, però moltes, cada casa serà, de fet, una central de producció elèctrica, que tu, a no tardar gaire, a no trigar gaire, et fabricaràs la teva pròpia energia. A més, la podràs emmagatzemar i la podràs compartir. I si no tens prou vent o no fa prou sol, la podràs demanar. La podràs demanar d'un de Brasil que te l'enviarà. Diguéssim que les companyies elèctriques es transformaran de manera que el que faran seran les xarxes per on tu podràs rebre i expandir l'energia que tu et faràs. Això què vol dir? Que el cost de fabricar coses serà zero. El cost marginal, és a dir, l'energia que tu necessites, entre d'altres, de costos, per fabricar res, baixarà absolutament. Diu... I per tant el preu de les coses. I per tant baixarà el preu de les coses i per tant desapareixeran llocs de treball, a la llarga, molts llocs de treball. Diu, però a la llarga, diu, això serà igual, diu, perquè viurem en una economia col·laborativa. Jo li deia, home, però estem fets per competir i per tenir beneficis, no? Si no, quin incentiu tinc? Diu, bueno, quin incentiu tenen els que ara mateix estan fent cançons i les pengen a la xarxa de franc? Bueno, potser aspiren a que després els contractin amb un concert o amb un recital o el que sigui, no? Sí, però fa uns 10 anys era impensable. Això era impensable, per exemple, aquest tipus de coses. Per no parlar del canvi mental molt gran que s'observa entre la canalla, d'ara que ara té 10, 12, 15 anys, que evidentment veuen la vida molt diferent de nosaltres, ja no valoren tant la propietat, tenir un cotxe, com l'accés, la possibilitat d'accedir a un cotxe per unes hores, pel que el necessiti, no? Bé, hi ha qui diu que aquest senyor és optimista, hi ha qui diu que aquest senyor va massa ràpid, que això no anirà tan ràpid, però aquest senyor ha estat i és encara assessor d'Angela Merkel, ha influït molt en els plans que han fet que la Xina hagi firmat els acords de París de reducció de gasos contaminants per mantenir la temperatura de la Terra. I després diu una cosa que és molt òbvia. Allà on no arribi el nostre esperit col·laboratiu, arribarà al planeta. Estem gastant, en un any, un any i mig de planeta. És a dir, necessita molt més temps per refer-se la Terra del que estem gastant. En conseqüència, tard o d'hora haurem de fer un pensament. Fa prediccions també pessimistes pel que fa a la supervivència de les espècies, que diu que en 8 dècades desapareixeran la meitat de les espècies. Sí, però és que això és un fet. De fet, hi ha antropòlegs que diuen que el gran destructor d'espècies està l'espècie humana. I això, en cert sentit, no seria cap novetat. L'únic que ara tot va molt més ràpid i, per tant, la destrucció és molt més massiva. Per cert, Antoni, ja per acabar, tu que vas estar tants anys als Estats Units, no sé si en alguna cobertura de la cerimònia dels Oscars vas tenir oportunitat de parlar, posar el micròfon, saludar Angelina Jolie o Brad Pitt. Vaig entrevistar un dia George Clooney i tinc una foto que està penjada, encara corre per internet, amb Jodie Foster. Home, no està malament. No està malament, no. Aquests dos no els vaig veure mai. Doncs nosaltres... Però no estic a favor de cap dels dos. Em semblen una parella inaccessible. Saps que hi ha famosos que dius, estic segur que si aquest el veiés ens ho passaríem tan bé? No seria el cas d'aquesta parella. Jo crec que la cosa que podries dir ni de Brad Pitt ni d'Angelina Jolie, no? Doncs nosaltres, com que avui parlarem a la nostra sobretaula a cor obert d'Angelina Jolie i Brad Pitt, hem pensat, escolta, convidem un dels dos. I com que no els podíem convidar els dos perquè ja s'han divorciat, doncs hem dit, doncs convidem a l'Angelina Jolie, Anna, i veig que el Tian està... Mira. No ens fa cas, no? No em fa cas i de fet està parlant amb ella perquè ja que ens visita i que s'ha assabentat doncs que ha demanat el divorci, ha decidit començar a fer-li preguntes, aviam com acaba això, perquè el Tian ja sabem que li agrada molt això del joc de la seducció. Bé, amb l'Angelina Jolie li demanarem que ens expliqui tots els detalls del trencament amb Brad Pitt i més coses, perquè avui també comptarem amb la presència de moltes estrelles a la sobretaula del cor. Teresa Gimpera, que ahir va celebrar els 80 anys, i també Arturo Fernández, que acaba d'estrenar Enfrentados, un espectacle al Teatre Apolo. Però tenim moltes coses més, aviam si el Tian deixa de... L'està tocant? Perquè l'Angelina està desconsolada. Vine cap aquí, que tenim moltes coses i tu estàs una mica...
desconcertat, desubicat, no sé, però ens has de presentar més coses, no? Ara no me'n recordo exactament què havia de presentar. Sí, no és veritat. És que posa nerviós, que hi ha l'Angelina aquí al costat. Aquest vespre, tu també poses nerviós, eh? Vinga, tira. Aquest vespre, conversa entre Andreu Buenafuente i Carles Puigdemont són els protagonistes del primer Fora de Sèrie, que és un programa nou que s'estrena avui, programa setmanal, on periodistes que en un moment o altre han treballat a TV3 trien a qui volen entrevistar. Més tard vindrà l'Agustí Esteve, que és el director del programa, per explicar-nos-ho, però de moment us avancem un fragmentet del programa d'aquesta nit. Si el Puigdemont aconsegueix, això ho dic jo, ho diuen els meus amics, si aconsegueix salvar Convergència, aquest home no el deixaran marxar mai. Què m'estàs dient? Tu notes aquest alè? Que si vull marxar... Prepara't. No, home, deixa'm que et convidi. No. Que Catalunya té molts gastos, tu. Tot el que puguem estalviar al país... Tampoc ho hagués passat com a dieta, Vull dir, ho hagués pagat a la meva butxaca. No, tu tens feina. Me'n vaig amb l'Angelina, tu te'n vas a la sobretaula del cor, que és molt interessant. Sí, tant que sí. Parlem de la separació i tot. Vaig cap allà. Tu cap allà. Que no hagi estat Tian Riba també entre els motius pels quals s'han divorciat Angelina Jolie i Brad Pitt. De seguida, com dèiem, de tota manera, Angelina Jolie serà a la nostra sobretaula a cor obert. Tenim moltes sorpreses i també parlarem, esclar, de la bomba informativa, que és aquesta separació. Avui tenim l'honor de comptar a la nostra taula amb Teresa Gimpera, que acaba de celebrar el seu 80 aniversari. No, Teresa... 28.200 dies. Molt bé, 28.200 dies. Moltes felicitats, Teresa. Ens fa molta il·lusió tenir-te aquí amb nosaltres, a la nostra sobretaula. També tenim a la Marijó Jordan, a l'Anna Boades, en Carles Cortina i l'advocat Màrius García Andrade, que ens ajudaran, en aquest cas l'advocat ens ajudarà a esclarir tots els dubtes legals sobre aquesta petició de divorci per part d'Angelina Jolie. Molt bona tarda a tots, benvinguts. Escolta, Teresa, tenim moltes ganes de saber com has viscut aquest aniversari tan important i que, a més, hi has arribat tan bé. Perquè, escolta, per tu no passa... És un tòpic, però és que per tu no passen els anys, Teresa. No. Sempre estàs igual. És genètic. Això és l'ànima, això ho tens a dins, Sí, però aquest dia vaig ensenyar unes fotografies de quan em vaig casar amb el Craig, que va ser l'any 90, que el meu pare ja tenia 90 anys. I està, estupendo. Vull dir que crec que m'ha ajudat la genètica. Vull dir, no puc dir res més perquè no em cuido gaire, vull dir, aquest és el problema. No et cuides gaire? No. Molta gent, ara molts espectadors que et deuen estar veient, moltes senyores possiblement de la teva edat, deuen pensar, com s'ho fa? Alimentació. El menjar, procuro menjar sa, però vull dir, a vegades al migdia, si estic per casa, dic, ai, encara no m'he mirat al mirall. O sigui que això et demostra que és que tens... Com que soc la mateixa sempre, em fa ràbia. Escolta, i quin currículum que té Teresa Gimpera al seu darrere, a part d'haver estat una de les dones i de les actrius més conegudes a partir dels anys 60, va ser nominada Lady Europa l'any 1969. Això suposo que va ser també un aconteixement per tu. Però saps per què ho vaig guanyar, jo em sembla? Per què? Per què? Explica. A part que eres molt guapa, clar. No, primer havies d'estar casada. Era Lady Europa, no era Miss. I llavors es va fer el G, la final. Sí. I esclar, el G, alguns vells encara parlen català. I tant, sí. I llavors vaig donar les gràcies en català. I allò els va conquistar del tot. Oh, clar. Va ser model? Durant quants anys va ser model? Doncs, mira, vaig començar... O no ho has deixat de ser? No, model, sí. Vaig començar el 60, devia ser 63, i el 66 vaig fer la primera... No, el 65 vaig fer la primera pel·lícula. I llavors primer vaig anar variant i al final només cinema. Jo et deia, o no ho vas deixar de ser perquè realment sempre es necessiten models de totes les edats. O s'haurien de necessitar models de totes les edats. Sí, però diuen que no venen. Això diuen? Sí. A partir de quina edat no venen? No, per exemple, talles grans, no? Que jo això ho he proposat moltes vegades en uns grans magatzems. Sí. I se'm diuen, sí, està molt bé, però és que no venem. Clar, vol dir que la noia que surt... És que som idiotes una mica, perdoneu l'expressió. Qui? Les dones? Les dones. Un producte de bellesa que surti a televisió, que digui per al cutis no sé què meravellós a partir dels 50 anys. Aquella noia no en té més de 30. Jo ho sé perquè tinc agència de models. Clar. Són les que et contracten. Clar, i quan demanen una mamà jove, doncs demanen una noia de 24, 23, o sigui que anem enredats. I la gent fonda no ha ajudat a canviar això, els anuncis amb la gent Hi fonda? ha 4 que sí, que està molt bé la gent fonda, i vull dir,
Hi ha exemples, el que passa que costa molt d'entrar en una campanya que valgui la pena, no? Perquè a mi, si em demanen ara per fer allò per a les pèrdues d'orina, jo m'hi nego. Clar. Oh, clar. No, bueno, a veure, puc entendre que t'hi neguis, però és una realitat, Vull dir Bueno, que jo moltes encara dones no. necessiten... No, però vull dir, en general, moltes dones d'una certa edat, i ja no perquè tinguin una certa edat, sinó després, per exemple, de parir... Sí, no, sí, jo ho entenc. És un producte de necessitat i és una realitat i, escolta'm, està bé que un dia hauríem de tractar també aquí amb nosaltres a la taula. Que se'n parli obertament està molt bé. Però que et demanin per fer això, jo em trobaria com... No et sentiries... Sí, perquè referíem perquè soc coneguda, perquè les dones s'identifiquin amb mi... Bueno, Concha Velasco, em sembla que ho va fer amb aquella tranquil·litat. Aquí ara ve el negoci, depèn del que ho felici. Clar, escolta, fem un repàs a alguns dels cartells que podem recordar de Teresa Gimpera, perquè són 86 pel·lícules. No. Quantes? 152, ara 152, doncs ens quedàvem curts, companys. 86, no, 152, fantàstic. Mira, aquí tenim alguns dels cartells que estàvem fent un repàs i dèiem, hi ha molts títols de pel·lícules que ara ja no tindrien cap possibilitat de ser. Les juergas del señorito. En vèiem una... Sí que podria ser. Aquesta sí, però en teníem una altra, la veurem després, crec. Vèiem allò de Novio 68. Aquesta també... sí que me'n recordo. Aquesta va ser la primera que vaig rodar a Madrid. Aquesta vas rodar a Madrid. I com va ser aquell primer rodatge fora de casa teva? Horrorós, perquè venia d'aquí, que érem tots ja una mica més moderns, i vaig arribar a Madrid i, ostres, tu era tot. I si demanava les dietes, saps què em deien sempre? Com eres catalana... Que demanaves dietes? No, que et deien, sí, allò una mica de repa... Li toca a tothom cobrar, no? Resulta que sempre tenia aquesta sensació de que si demanava el que em tocava... A veure, mirem un altre cartell de les pel·lícules de Teresa Gimpera. Ah, sí, aquest... ¿Cómo sois las mujeres? Aquest és el que jo em referia, que possiblement ja no seria un cartell ben vist avui en dia. Com en l'Arturo Fernández ens ho vam passar estupendo i a més aquí va ser una mica la lliberació de la dona per primera vegada. A l'època aquella, clar, que era màxim vendre més finques que vendre el marit. Res més. Han passat uns anys però portes un look semblant, Sí. Mira, justament avui portes el suèter ataronjat o vermell, mira. Jo crec que el que m'ha passat també és que no se'm veu molt antiquada. En fotos del principi sempre he portat el mateix estil i no se'm veu allò molt diferent. A veure, Teresa, si ara fessis allò, intentessis fer memòria d'aquestes pel·lícules que t'hem citat, hi ha algun denominador comú que t'hagi cridat l'atenció? Que sempre m'han vist distingida, rica i atractiva. Això ho tinc aquí. I ara és tremendo, no? Perquè quan em va trucar per fer les... Això és indiscutible. No, però es pensa que soc rica sempre, però de joveneta i no sé què té a veure l'aspecte amb això. Però hi ha altres coincidències entre aquestes tres pel·lícules que potser ara no hi cau, si nosaltres et farem una mica de memòria. A veure si em treus el... Totes elles vas treballar amb Arturo Fernández. Ah, sí? Bueno, moltes d'aquestes, sí. Doncs escolta, si et sembla, que passi Arturo Fernández. Per on entra? Per allà, mira. Hola. ¿Qué tal? Vaig abraçar, no? ¿Cómo estamos? Encantadísimo. Qué bien que hayas podido venir, que nos puedas acompañar. Pasa, pasa. Que me reciba una mujer tan bella. Moltes gràcies. Para mí es un verdadero placer. Difícil, que aquí hay un escalón. A Buenas veure, tardes. home... Hola, bona tarda. Aquí Teresa Gimpera, el retrobament amb Arturo Fernández. Muchas felicidades. Creo que has cumplido... 28.200 días. Que son... Porque así la gente que pensa. Que son 80 primaveras. ¡Ah, qué guapo! Tú también, ¿cómo estás, No, seu. No, lo mío es exagerado. És espectacular, és espectacular. Clar, és que, a veure... Sinceramente, si Elena pretendes que yo hable mal de mí, estás muy equivocada. No, en absolut, però ella... ¿Qué tal? Escolta, sempre va com un pinzell. Sí, va. Siempre vas como un pincel. Ahora vienes de ensayar, esto ya está ensayado, porque tenim actuant a Barcelona, Ayer tuve el placer de estrenar en el Apolo. Sí. Digamos, la obra de teatro más importante que ha caído en mis manos, eso sí que es cierto. ¿Por qué es la más importante? Pues por el tema. El tema es un problema, es un seminarista que quiere cambiar la iglesia, quiere que las mujeres sean sacerdotes, que los curas se casen, que los homosexuales
curas se admitan en la iglesia y se casen también. Imagínate. Temas de actualidad. Ante un párroco que tiene la mejor parroquia, digamos, de Barcelona, de la Sagrada Familia. Es un burgués que le viene con estos problemas y lo único que desea el párroco es saber tocar el piano para cantar boleros. Eso es el párroco. Y mira tú, el muchacho este, que es un revolucionario magnífico, aparte que es un diálogo extraordinario con... Te estamos viendo actuar, ahora. Sí, con unas situaciones muy, muy importantes. Levantarse, digamos, el telón y ver todo una iglesia con el púlpito, ya eso causa una gran sorpresa. Habíais coincidido, y lo estábamos recordando ahora, con Teresa Gimpera en numerosas pel·lícules. Hemos escogido 3, però tenim oportunitat de veure un fragment d'aquesta coincidència cinematogràfica. Y porque te quiero con toda mi alma. Teresa, amor mío. Ahí va, se están besando. Qué raro. Y luego dice papá que eso no es tolerado. Pero bueno, si está aquí toda la tropa. Hola, mamá, qué guapa estás. Boliche. Aquest és un fragment de la pel·lícula Como sois las mujeres, del director Pedro Lazaga. És una pel·lícula de l'any 68, donde los dos sois los protagonistas. ¿Os en recordaba? ¿Os acordabais perfectamente de esta película? Y además tuvo muchos premios. Yo tuve el placer de recibir el premio al mejor actor, digamos, del año, que era los Goyas de ahora, pues entonces era del círculo cinematográfico en aquel entonces. Y yo con Teresa Gimpera tengo una anécdota graciosísima. Teresa Gimpera, lo digo, era la mujer más atractiva que existía, digamos, en España. Se la conocía por los spots publicitarios que hacía. Y entonces yo tenía una novia y estábamos en casa y cada vez que salía un spot publicitario de ella, corría rápidamente a apagar la televisión. Porque ¿se ponía celosa? No, es que me gustaba un montón. Y mira tú por dónde, luego el destino me ha tocado... coincidir. A mí me gustaría decir una cosa a favor de Arturo, que como actor y como trato con las mujeres es perfecto. Porque en aquella época me acuerdo que otros intentaban, ¿sabes?, buscar lío. Había mucho pulpo. Y él fue súper correcto, es verdad, yo nunca... Me acuerdo de la escena de cama, que estuvimos como 3 días... A ver, ¿escena de cama también hicisteis? No, pero no de amor, sino que hablábamos y estábamos... Porque él se rompió la pata y entonces estaba hecho Era un matrimonio, entonces llevaba entonces ya tiempo. no habían escenas de cama. No, pero quiero decir que en cine, lo que tú ves 5 minutos, igual estuvimos 3 mañanas en la cama. Totalmente. Que al menos te viene un sueño ya, pero todavía hay que... Y decías, Arturo, que eras besucón tú en el cine. Sí. Yo en cuanto encontraba una mujer, para mí, he sido un gran aficionado a eso. Como me dejase, ¿para qué te voy a contar? ¿Y cuántas mujeres se habrán enamorado de ti también? No tantas. ¿No? Se han quedado cortas todas. Tenían que haberse enamorado más, en realidad, porque sobre todo ahora ya entre Teresa y yo debemos de sumar tantos años que podíamos tomar café con Hernán Cortés. Yo creo que sí. No, pero, tanto. Sí, pero ¿Siento y algo? Sí, no, déjalo. Hombre, de 40.000 días a 200, no sé qué. Pues, sí, no, déjalo, no calcules. Nos conocimos muy jóvenes y muy... Sí, totalmente. Y estamos muy bien. Ahora comentábamos con Teresa que en el mundo, por ejemplo, de las modelos, que llega un momento que las obligan a retirarse, que dice que ya no venden las modelos a partir de una cierta edad. Tú estás actuando. ¿El teatro también obliga a retirarse a partir de una cierta edad? ¿Cuesta más cuando uno empieza a cumplir ya unos cuantos años? No, verás, yo he elegido una profesión, o tenemos una profesión, que te puede retirar cuando tú quieres. Eso no es una suerte. Cuando te impone, digamos, unas leyes, ¿no? Lo que ocurre es que, bueno, normalmente te retira el público y tú tienes que tener la suficiente sensibilidad para saber que ya no tienes éxito, pero...
mientras sepas elegir a aquellos autores, porque digamos que los actores hablamos siempre por boca de lo que ha escrito otro, ¿no? Y si lo que estás diciendo es importante y es interesante, entonces no te retiras nunca. Yo cuando no estoy arriba de un escenario me aburro que me mato. Es que siempre dices lo mismo, no Sí, sabe vivir es la sin verdad. trabajar. No sé hacer otra cosa. Yo llevo con mi propia compañía, y lo voy a decir porque lo tengo a gran honor, desde que existe el teatro, digamos, en España, la única compañía que ha estado más tiempo, más años arriba de un escenario es la mía. Eso es batir un récord que yo estoy orgullosísimo. Entonces, no sé hacer absolutamente nada si no estoy arriba de un escenario. Y eso es porque el público no te retira. Claro. Cosa que seguro que te... ¿Sabes qué pasa? Que mientras hay una chaqueta que te queda bien, eso... Es que mira qué bien te queda, ¿eh? Mira qué bien te queda esa chaqueta, mírate, mírate. Ahí me defiendo. Es que, ¿cómo está? Qué pena que los dos nos hayamos casado, ¿no? A veure... Oye, perdona. Te está tirando la caña, ¿eh? No, ¿sabes qué pasa? Cuando yo conocí a Teresa estaba muy enamorado de un americano. Y era muy guapo, eso sí que es cierto. No como yo, pero era muy guapo. Eso sí que es verdad. Tú siempre estuviste enamorada. Hombre, siempre has estado enamorada. Hace 2 años ya que... Sí, ¿eh? Pero bueno, no, ha sido una broma, perdona, esto ya, que... ya. No, claro, pero... Nos hemos conocido de joven y aquello dice, oye, ¿qué hemos hecho? Que no Hacéis muy buena pareja, ¿eh? Así, miraros. Somos, Carles, Sí. Aquest porte d'Arturo Fernández, aquesta galanteria, aquestes formes, això s'està perdent? Bueno, van canviant. El que sí s'ha de dir a favor de don Arturo és que ha marcat una empremta amb tot el que ha fet i la manera com s'ha comportat. Podríem dir que és estil Arturo Fernández. I també, aprofitant l'avinentesa, em voldria sumar la teva felicitació per desitjar uns fervents vots de felicitat, joia i benestar a la Teresa en aquest aniversari. I coincidint amb don Arturo, diria que avui que comença justament la tardor, podem felicitar una persona que és sinònim d'eterna primavera. Muchísimas gracias. Qué poético. ¿Qué te ha parecido? Ahora ha sido más poeta que tú, ¿eh? Porque aquí tienes un competidor, ¿eh? Sí. Mi madre siempre me dijo que cuando alguien está hablando bien de ti, no lo interrumpas. y sinceramente puedes seguir, ¿eh? Que te escucho. No, es que yo no, de los elogios no me canso de escucharlo. De verdad, cuando hablan bien de mí, yo dije, qué corto se me ha hecho, sinceramente. Ahora que decías que tú no sabes estar sin trabajar, posiblemente también contribuye, aparte de tu ADN, que es el que es, pero el hecho de estar en los escenarios que te da mucha felicidad y eso no se puede simular, ¿no? Y eso uno lo transmite también. Sí, bueno, sobre todo si has tenido la suerte de elegir aquella profesión que te gusta sobre todas las cosas. Trabajar en algo que no te gusta, eso, que duda cabe, envejece, ¿no? Y creo que la suerte también ha sido saber elegir los personajes que te han ido fantásticos también. Sí, y este del sacerdote, que duda cabe que no es que me haya costado, porque, interpretarlo, porque un sacerdote hablan de otra manera, mueven las manos de otra manera, cogen el vaso de otra forma. Y entonces, bueno, eso me ha estimulado mucho y dicen que es que yo parezco un cura auténtico, que es verdad, y algo debo tener de cura, eso sí que es cierto. Pero... No, perdó, no, ¿puedo hacer una pregunta? ¿Y tan? ¿Nos podemos preguntar si la Iglesia ha perdido un gran sacerdote? No solamente a la Iglesia, todas las professiones han perdido. Serviries para todo. Escolta, jo com que ha estat a l'aniversari de la Teresa Gimpera i tenim aquí a l'Arturo Fernández, m'agradaria que en nom del programa divendres acceptéssiu aquest present, que són els cartells, són los carteles Qué bonito. de la película que tuvisteis oportunidad de compartir hace ya 48 años. Como te hice sufrir. Pero como decíamos, para vosotros el tiempo
no passa. Escolta, és el moment de fer una petita pausa. Sabéis, estamos ahora en la nuestra sobremesa a cor obert. I bé, volem parlar d'aquest divorci que hi ha hagut i que ha estat portada a tots els diaris a nivell internacional entre Angelina Jolie y Brad Pitt. Tú sabes mucho de relaciones de pareja por tantas obras que has hecho donde has estado el gran galán. Tendrás muchas cosas también a aportar a nuestra sobremesa i volem que s'incorpori també a la nostra taula Angelina Jolie. La Mary Jo ens acompanya. Tindrem oportunitat, Mary Jo, de saber una mica l'historial d'aquesta parella, els motius de la separació, d'aquest divorci. Fem una petita pausa i, si us sembla, que passi ja aquí a la nostra sobretaula Angelina Jolie. I com que avui es compleixen 25 anys de la mort de Tino Casal, que soni. Uns minuts i tornem. Fins ara. Bé, doncs, escolta, anem ja al tema d'aquesta setmana, aquesta petició de divorci d'Angelina Jolie al seu marit Brad Pitt. I qui millor per explicar-ho que, vaja, que ella mateixa. Esteu preparats? Esteu preparats, eh? Sí. Escolta, que entri Angelina Jolie. Angelina Jolie, tu es très jolie. Hola, què tal? Bona tarda. Ara m'acaba de dir bona tarda, clar, els espectadors han vist que Angelina Jolie, la nostra Angelina Jolie, parla català. Sí. Carles Cortina. Mira, Carles Cortina, que li besa la mà i tot, eh? Aquí tienes a Jeffrey. Arturo Fernández. Oye, ¿quedamos para cenar? Bueno, mira, ahora ya estoy libre. Ara ja estic libre. I jo també. Bé, seieu, podeu seure tots. A veure, anem per parts. Ens acompanya, deia, Angelina Jolie. Ella és la seva doble. És una noia catalana de nom Francesca Vegas, és actriu, és model catalana. L'hem vist en sèries d'aquesta casa, que després tindrem oportunitat de recordar, però realment el seu físic és molt, molt, molt igual al d'Angelina Jolie. Això passa des de quant de temps? Bueno, des de sempre. Des de sempre? Des de sempre. Mira, això quan jo vaig començar a anar als càstings de model i tal, ja m'ho deien, no?, en els jocs dels càstings, que per cert està ella, que jo estic a la teva agència. Ah, mira que bé. Teresa, t'admiro moltíssim i estic a la teva agència. Et tracten bé? Molt bé, molt bé. Molt bé, tota la vida. Jo ja no hi soc allà, ja ho porta, ja he deixat els papers als fills i que ho facin ells. Molt bé, molt bé. Jo vaig de visita. Però bueno, me n'alegro. Això va ser de fa molts anys, que d'entrada ja t'ho van començar a dir? Sí, mira, sí, jo abans portava inclús el cabell d'un altre color i inclús també m'ho deien, no? I em deien, si és que si te pusieras morena, parecerías mucho más. Em vaig posar morena per unes altres raons i, bueno, un dia me van dir en un lloc de càsting, escolta, m'estan buscant una noia que s'assembli i tal, vés a una agència que sigui dedicada a això dels dobles i, bueno, vaig anar. Escolta, dius, ara em vaig posar morena perquè tu quin color tindries? És el meu color. És el teu color, per tant, és el color Angelina Jolie. Sí, és el color, sí. I com ho has viscut, això, el fet de semblar-te tant, no?, fins al punt que hagi condicionat la teva activitat professional? Bueno, és una cosa més de la meva activitat professional, no? Ja t'he dit, jo vaig començar amb 12 anys fent publicitat i vaig estar fent coses de moda, publicitat, coses d'actriu i des de fa uns 7 anys estic fent això, també. És una cosa més, no? Això que... Perdó, és que m'intriga molt saber si has arribat a conèixer en persona l'autèntica Angelina Jolie i de què vau parlar. A veure, la vaig conèixer, bueno, l'he vista dues vegades, una va ser a Madrid, amb una estrena d'una pel·lícula, i després l'altra va ser als Estats Units, a Hollywood. I com va reaccionar ella quan et va veure? Va ser solament saludant-se i tal, i, bueno, bé. Em sembla una persona supersimpàtica. Però si no t'ha fet servir ella de doble en els rodatges? En els rodatges no. Això hauria sigut fantàstic, eh? Però mira, t'explico, és que en el rodatge el que es porta és un especialista per les escenes d'acció.
Llavors, pot semblar-se o no pot semblar-se. No, doble de llums ja. Exacte, amb doble... Exactament. Doble de llums, Amb doble de llums vaig estar a punt d'estar, quan vaig estar allà als Estats Units, però me'n vaig tindre que tornar. Perquè això seria una experiència, Sí, imagina't. tremenda. Us veig bastant semblants d'edat, no sé si sou iguals. Sí, semblants, molt semblants. Molt semblants. Sí. I clar, després també m'he dedicat... Són com bessones. Diu, m'he dedicat a això. Això, és a dir, a fer de doble Angelina Jolie, amb què es tradueix? Bueno, es tradueix a fer campanyes de publicitat, Però com si fossis ella, no? Què vol dir? No, mai pots anar com si fossis ella perquè seria Has de fer una la broma. suplantació. Clar. Bueno, no és una broma, és arribar al públic recordant a Sí. l'estrella, no? Recordant a la celebrity, i això és una base inclús per la publicitat molt bona, perquè se te queda, no? Te recorda el personatge i se te queda i és més fàcil llavors vendre el producte. Clar. Escolta una cosa... Y dime una cosa, el Brad Pitt, ¿no te ha confundido alguna vez con ella? No, ojalá. Sí, ojalá. Ojalá fossis tu el motiu, no? Sí, ojalá. Però jo no sé què li veieu al Brad Pitt. Home. A veure... Però què us ha passat? Home, què és us ha un dels passat, homes les més dones? sexis, Mary Jo ho ajuda, del món, diria jo. Tu lo conoces. A mi també. Jo estic bastant d'acord amb la Teresa Gimpera, eh? Però diga un gentleman, Arturo, tu lo encuentras atractivo? Jo també. Encara que m'he casat amb un guapo. Sí. Però el guapo va sempre... Yo te digo una cosa. Mira, hay dos conversaciones paralelas ahora, ¿eh? Sí, gusta muchísimo. Yo le preguntaba A ver, vamos por partes. que es Sí, Arturo. gusta muchísimo a las mujeres. Yo tengo, por ejemplo, dos hijas que tienen 38 y 42 años y están locas por ese muchacho. Yo lo veo, dije, en fin, no se parece a tu padre, pero reconozco que es un muchacho muy atractivo, eso sí que és Veig la verdad. pel·lícula Thelma i Louise. Recordeu que va ser el gran moment, l'any 91, que va venir al Festival de Valladolid i no el coneixia ningú. I a partir d'aquí, que ensenyava la cara i una altra cosa, i ja va ser un boom. L'altra cosa... No, I a saps Leyendas què de passa? Pasión, A mi també. on me va agradar més no va ser a Thelma i Louise, va ser a Leyendas Leyendas de de Pasión. Pasión. Per mi, Absolutament allò, espectaculars. vull dir, Sí. ahir és on vaig dir, bueno, Però aquest jo he home... llegit que tu t'han confós un dia sopant amb un actor i sí? que van pensar que aquell Mira, actor estava amb Angelina Sí, Jolie. perquè van trucar a la premsa, a Madrid es dona molt això A de Madrid trucar a la era. premsa i tal, i llavors estava amb un personatge, bueno, amb un actor molt conegut. Molt conegut. Llavors, clar, vam pensar que era Angelina, que estava, i vam sortir i ja estava un munt de premsa, I que va de arribar a càmeres, Twitter de fotografies. Jo és que penso... Ai, que no t'ho puc dir. Ja després t'ho dic. Però ara estava pensant, Carles, per exemple, en el cas que hi hagi una persona que s'assembli tant amb una altra, protocolàriament, ella com ho ha de portar, això? Perquè, clar, arriba a un lloc i tothom... Angelina, sembla ella. Sempre a tu taula al restaurant. Sí, Això va bé. clar. Mira, jo t'he dit que a qüestió de carrer, òbviament no va l'Angelina pel carrer sense guardaespatlles, amb uns texans i tot això. Però quan fem alguna història d'anar a algun lloc on me contracten, doncs clar, ja estan els guardaespatlles, ja venen els cotxes i... els fotògrafs i, clar, la gent ja directament ho veu. Clar. O sigui, tot el que és l'entorn i la preparació fa que ja encara creguis més en aquella història. T'estàs portant molt malament amb Brad Pitt, eh? Sí, perquè això que s'està filtrant una sèrie de coses de Brad Pitt que jo crec que les estàs traient tu. A veure, va, anem als detalls d'aquesta separació i després... Jo estic una mica enfadada amb tu, eh? Anna, explica'ns com ha sigut tot aquest procés que aquesta setmana ha estat notícia arreu. Molt bé, doncs comencem. El passat 15 de setembre en concret, l'Angelina Jolie va presentar una demanda de divorci davant dels jutjats. Aquests que veureu ara són els papers de la demanda, en concret ara apareixeran en pantalla. Portaven 12 anys sent parella, doncs, i en un moment donat ella ha decidit posar punt i final a la relació. La majoria de mitjans diuen que l'Angelina Jolie ha demanat el divorci per 3 motius. Pareu atenció, eh? Per una banda, diferències irreconciliables. Per una altra banda, perquè suposadament Brad Pitt abusava de marihuana i també d'alcohol i això li provocava estats d'ira. I un tercer motiu, que seria perquè tenien diferents criteris a l'hora d'enfocar l'educació dels fills. Ara bé, pareu atenció, para atención Arturo. Altres mitjans americans parlen d'una segona causa. Diuen que Angelina Jolie hauria contractat a un detectiu privat
perquè sospitava que Brad Pitt li era infidel amb l'actriu Marion Cotillard, amb qui rodava el film Aliados. Aquesta que veieu és l'actriu Marion Cotillard, que té un aire, Angelina Jolie també, sí, és una actriu francesa d'uns 40 anys, que en els últims anys ha treballat molt a Hollywood i de fet va guanyar un Oscar l'any 2008 per la pel·lícula La Vie en Rose. La parella, bueno, la Marion Cotillard té una parella estable des del 2007, que és l'actor i director Guillaume Canet, i tenen un fill i ella actualment està esperant un altre. El seu representant ha desmentit que hagin tingut un afer. Bé, no és baladí. No, vaja, a veure, hi ha parelles que... No vull dir res. És la primera parella que se separa. Sí, hi ha parelles que estan embarassats s'han separat, vull dir que tampoc... A veure, Màrius, sobre els detalls que ells signen abans, diguem que, de fer tota la seva vida familiar. Ells ja, quan es coneixen, fan un seguit de... firmen un contracte on posen unes clàusules, on diuen, per exemple, Anna, que si un dels dos és infidel, aleshores això farà que la custòdia dels fills sigui per la, entre cometes, víctima. Tot això pot quedar per escrit i tot això després té una validesa. Ara Brad Pitt està reclamant la custòdia compartida. Amb els fills aquí no és impossible, perquè aquí el que preval sempre és l'interès del menor, i tot i que els pares, els progenitors, puguin manifestar una preferència prematrimonial, al final el nen, la nena, els nens, les nenes estaran allà on millor estiguin. És a dir, que serà una decisió del jutge si no es posen d'acord els progenitors, però sempre atenent a l'interès de les criatures, no a l'interès dels pares. Evidentment, també depèn de l'edat. No és el mateix un nen o una nena d'un any o de 2 que un nen de 14 o 15 anys, on s'escoltarà més què és el que vol fer el nen. Jo crec que en el cas dels Estats Units, i encara que ells hagin pres algun acord en aquest sentit, al final, si resulta ser que fos veritat que el Brad Pitt és un gairebé drogadicte i un alcohòlic afèrrim, doncs, clar, el jutge davant d'això dirà, escolti, el nen no pot estar amb vostè, ha d'estar amb l'Angelina, no? Per tant, s'ha de tenir... Sempre la preferència és la dels crius, i l'interès dels crius és el que preval per sobre del que... L'interès dels pares o les peticions dels pares. Els acords prematrimonials són més morbosos des del punt de vista patrimonial. Perquè clar, un divorci és molt senzill. Si ara estem casats tu i jo i ens volem separar, no tenim fills i no tenim res a mitges, en un mes estem divorciats. Quan hi ha fills i quan hi ha patrimoni pel mig, que és el cas d'aquesta parella, doncs aleshores és quan la cosa es complica. Per això van signar tots aquests preacords prematrimonials. Exacte, que no coneixem, a nivell patrimonial no coneixem exactament, o almenys jo no conec exactament, però en quins termes està repartit en el supòsit que es divorciessin. Clar, estem parlant d'una parella que els dos tenen diners. No hi ha una situació de desigualtat. Els dos tenen molta pasta. El problema són els nens, Helena. Els diners no hi haurà baralla, perquè jo crec, home, potser sí, però no sé si són catalans. No, però estic d'acord amb la Mary Jo, que una vegada tant un com l'altre són molt rics, vull dir que no hi haurà aquí una demanda econòmica, perquè... Sobretot són els fills. ¿Cómo ese chaval puede reclamar 6 hijos? ¿Tú sabes lo que le cae encima? Qué trabajo, ¿no? Con 6 hijos. Vete a verlos a casa de tu mujer, ¿cómo estáis? Chatines, besos van, besos vienen. Y adiós muy bien así, se ocupa ella. Pero tú sabes lo que es cargar con 6 chavales. Y además de edades muy distintas todos. Ara hi ha molts homes que no estarien d'acord amb això que està dient Arturo Fernández. No, hi ha moltes discussions per la compartida, i a més la llei catalana, una de les coses que és positiva des d'aquest punt de vista és que prefereix la compartida. I ara hi ha molts pares que diuen, no, jo vull responsabilitzar dels meus fills. Compartir els meus fills amb la meva exparella, cosa que abans això era inimaginable. Seguint la tesi aquesta teòricament pràctica. Ella s'ha agafat la millor advocada o una de les millors en aquests temes dels Estats Units, no, Mary Jo? Laura Bassex, que és la que ha portat altres divorcis importants, com el de Melanie Griffith o el de Maria Shriver de Schwarzenegger. Llavors és una noia que cobra $500 l'hora, que no agafa clients que no tinguin menys de $10 milions de patrimoni, i llavors és molt dura. I de fet en els papers ja ha posat que vol la custòdia física, que vol dir que vol que visquin amb ella. Ja us dic que la batalla sobretot són els 6 nens. Ella és una mater amantíssima que els ha tingut molt conscientment
legalment, els ha anat a adoptar, els vol, i vull dir, i la clau del conflicte, de fet, tot ha esclatat per aquí, perquè, bueno, s'ha filtrat que ell tenia aquests comportaments, no?, amb la marihuana, i que també, fins i tot, avui ha sortit la notícia que havia fins i tot pagat a un nen en un avió, amb un atac d'aquests de ràbia. Llavors, veieu, la manera d'esclatar el problema és pels nens, perquè realment és el que més li importa a Angelina. L'última pel·lícula que ha fet, aquesta que es diu By the Sea, que és una parella en crisi, si l'analitzeu, ella diu que no explica la seva història, però hi ha una mica d'ella allà, perquè el gran problema que té aquella dona i el gran trauma és que és infèrtil. Llavors, ella aquí t'està demostrant com a ella li importa tot això, no? Llavors, jo crec que tot ha esclatat per aquí i que aquest veurem moltes coses i molt lletges. Molt lletges, que és una llàstima perquè... Digues, Teresa. No, que crec que el Brad Pitt també ha de demostrar per què vol la potestat dels fills, perquè ha d'anar en contra del que la mare ha fet, fa alguna cosa que no li agrada, que no està bé. No, ell no la vol per ell, ell vol la compartida. Ell vol tenir els fills en les mateixes condicions que els tingui la mare. És ell qui ha començat dient precisament que ell no ho està fent bé, no està fent bé de pare. També comentàvem amb l'Anna abans que potser té la crisi de la mitjana edat, no? Perquè ella va posar un detectiu. Està a prop dels 50, aleshores diuen que ara està en un moment més insegur. Sí, és complicat. L'educació és molt important. Es veu que ella és una mare molt permissiva, que els hi permet fer el que volen, i penseu que són nanos de 8 a 15 anys. Els que teniu fills d'aquesta edat sabeu que això és molt complicat. Cadascú estudia en un idioma perquè respecta l'idioma del seu país d'origen, estan molt a casa, viatgen amb ells, són molt nòmades. Llavors imagineu la situació familiar. Jo és que crec que deu ser una voràgin, no, això, perquè vull dir, els nens en aquesta edat sobretot necessiten tindre els seus companys, sempre els mateixos, el seu entorn, exactament, i com van viatjant tant per les pel·lícules i se'ls emporten d'un lloc a l'altre... La majoria de les notícies s'han filtrat per un mitjà digital americà que és TMZ, i ara s'ha filtrat una última, s'ha donat a conèixer públicament, que era la que apuntava la Mary Jo, que Brad Pitt està sent investigat per la policia de Los Angeles per haver abusat física i verbalment dels seus fills durant un trajecte d'un viatge en avió. I aleshores, quan van sortir a l'avió, també els va escridassar, es veu que havia begut més del compte, i aleshores els va escridassar als nens, i al sortir de l'avió també, i sembla ser, suposadament, que hi ha testimonis que han vist això. I això li serviria amb ella també com a estratègia per pressionar més per tenir la custòdia. Això és el que dic jo, que l'Angelina jo crec que no s'està portant bé perquè està filtrant coses. El TMZ és un portal que es va fer molt famós amb la mort de Michael Jackson. Va ser el primer que ho va filtrar i a partir d'aquí ja és el més a Hollywood. El que diu TMZ sol ser veritat. Llavors, ara imagineu que el Brad Pitt també comença a fer el mateix. A veure, tots sabem que Angelina va tenir un passat una mica salvatge, que col·lecciona ganivets, que li encanta jugar amb la sang. Que vols dir que acabarà amb un homicidi, això? Carles. No, crec perquè hi ha advocats. No t'hem escoltat, i protocolàriament tot el que ha sortit a la premsa aquests dies, com has viscut la publicitat d'aquest divorci? Jo, més que protocolàriament, ho analitzaria humanament. Estem assistint a la caiguda d'un símbol, a l'esmicolament d'una icona del món americà, i al mateix temps estem veient com dos ídols per la joventut i per la gent que no és tan jove amb peus de fang han caigut. Aleshores, jo recordo una frase que un cop va pronunciar l'Angelina Jolie que deia: els finals feliços són històries sense acabar. Doncs, per tant, sembla que la seva història s'ha acabat. Però, en contraposició al que està passant ara, vaig mirar i vaig prendre nota d'una frase que en un moment donat va pronunciar l'Angelina Jolie, que podreu veure com és diametralment oposada. Angelina Jolie va dir: a vegades penso que el meu marit és tan increïble que jo no sé per què està amb mi. No sé si sóc prou bona, però si el faig feliç, aleshores jo sóc tot el que vull ser. I quan la va dir, aquesta frase? Caram, quina frase més bona. Perquè abans d'ahir segur que no, no? No, abans d'ahir no, abans d'ahir no. Quan es van casar, aquesta devia ser quan es van casar. Sí, quan es va casar, exactament. Ella va dir que era l'home que volia i que el voldria per tota la vida perquè va firmar l'adopció
dels seus primers fills, del Maddox i de la nena d'Etiòpia, i que això per ella ja era una mostra d'amor tan gran que l'estimaria sempre, i això ho ha repetit. Ara, recordem que Angelina també ha passat una mala època de salut, que es va fer una mastectomia. Va ser un moment molt delicat. Va ser un moment molt dur. I per això és més trist encara aquesta separació després de tot el que es va explicar. I ella va estar molt trista, perquè ella li recordava també a la seva mare i estava malalta. Llavors el Brad Pitt la va ajudar en aquells moments i a mi no m'agrada el que va fer perquè va escriure una carta pública explicant com l'havia ajudat. Recordes, Angelina? Sí, de la carta. Però, bueno, era una I si parlem de frases, també va dir una frase que mira què va dir. La dona és la reflexió del seu home. Si l'estimes fins la bogeria, ella es torna bogeria. O sigui, per favor... Masclista total. No, la dona és només més ja per coses acabar, que un reflexe del seu Francesca, home. en aquest cas Angelina. Sí. En aquest cas. Tu com has viscut tota aquesta crisi matrimonial? El fet d'haver estat la seva doble et fa seguir també totes les seves vivències molt de la vora i per tant també t'afecten d'una manera molt especial? És normal. El que passa que com han hagut moltes vegades que han dit que se separaven, que se divorciaven, fa des de 4 o 5 anys, des d'abans de casar-se, ho estaven dient, que s'anaven a separar i tal. Ara sembla que va de veritat. Ara sembla que va de veritat perquè ja estan amb el divorci i tal. A mi m'agradaria que no fos de veritat, perquè tots és el que tu has dit i el que tu també, que és com un icono de l'amor eterna. No cal dir que les xarxes socials han bullit arran d'aquest divorci, Anna, i han fet una mica de recull de tot el que s'ha vist del bo i millor. Sí, acudits divertits, com per exemple que Brad Pitt està disponible. Com podeu llegir aquí, ánimo chicas, que aunque hoy sea un día de mierda, Brad Pitt vuelve a estar en el mercado! Després una altra, una guerra que es podria traslladar o definir o obrir en forma de pel·lícules com aquest tuit, Brad deja Angelina tras 12 años de esclavitud, que això és una pel·lícula que va fer ell, on hi sortia, la tenia hasta la Troya, ahora toca entrar en el Club de la Lucha por la custodia de Seven, tot de pel·lícules. I per últim, una altra que ens va enviar el David Balaguer l'altre dia al xat de la tertúlia de la Riera que tenim, bastant graciós, on el David Balaguer havia rebut suposadament una trucada d'Angelina Jolie, com podeu veure, i que no tenia clar si tornar-li la trucada o no fer-ho. Ja, aquesta també l'hem rebut a l'inversa amb Brad Pitt. Arturo. Yo creo que todo esto sirve también de una gran publicidad para los próximos estrenos de cada una de las películas. Cuidado que todo ¿Sospechas? Esto... Se retroalimenta una cosa con la otra. Yo sospecho un poco que esto sea... Hombre, puede haber una realidad, qué duda cabe, la chica francesa parece ser que está bastante bien, pero tampoco es para divorciarse. No lo sé cómo explicarte, no es... A mí me parece que es un tanto publicitario. Les va bien el título de tu obra. Sí, Enfrentados. La obra que es pot veure aquests dies al Teatre Apolo d'Arturo Fernández, que agraïm moltíssim. Muchísimas gracias por acompañarnos hoy a la nostra sobretaula de corazón. Gracias, Arturo. Gràcies, Teresa. Gràcies per acompanyar-nos coincidint amb el teu 80 aniversari. Tu estàs a casa teva, i tant que sí. Moltes felicitats per molts anys. Ens ha fet molta il·lusió que coincidíssiu. I Angelina, Francesca, moltes gràcies. I als col·laboradors del programa, gràcies per acompanyar-nos també. Bé, nosaltres de seguida anirem a Sant Pol de Mar, on ens espera l'Espartac i el Màrius Serra, que ens porta les paraules en ruta, i després tots els detalls d'aquesta trobada entre Andreu Buenafuente i Carles Puigdemont, els dos protagonistes del programa Fora de Sèrie, que veurem aquesta nit després del Polònia. Tornem de seguida. Què tal, com esteu? Des de Sant Pol de Mar, paraules en ruta, Màrius Serra. Bona tarda. Molta gent. Has vist l'ambient? I tant, i tant. Escolta, mariner. Avui tens molts llocs per posar les paraules. Sí. Tu tria, on les vols? He estat buscant per tot arreu i he pensat que ho posarem una mica complicat. Veus aquesta embarcació que tenim al darrere? Sí. Doncs té un pal, un arbre, però també té una antena. A l'antena els voldré. Però això ens quedarà tort. Sí, però ja veuràs com s'aguanten. Paraules en ruta a l'antena. A veure. Mireu, us agrada aquí? Us van bé? Està bé o què? Sí? Fantàsticament. Doncs podem començar. De totes maneres, portes preparada la feina? I tant. Tens paraules de Sant Pol? I tant. Un munt.
Tu el que has de saber és que Sant Pol sense Sant Pau, res de res, no res. Això és veritat, eh? I què estem dient? Perquè hi ha gent de fora que diu, què em diu ara, Sant Pau i Sant Pol? Sant Pol va néixer a redors del que és l'ermita de Sant Pau, perquè va ser fundada en el segle IX, ja hi havia resquícies sobre una antiga construcció visigòtica del segle VI, o sigui, estic remuntant, per tant, Sant Pol, el que és el poble, era algun petit reducte de pescadors, perquè pràcticament depenien més de Sant Cebrià de Vallalta, que d'allà van baixar cap avall i es va fundar després a Sant Pol. Els primers carrers van ser a sota de l'ermita. Per tant, els hem de dir a tots aquells espectadors que vulguin venir a fer cap de setmana a Sant Pol de Mar que han de pujar a Sant Pau. Han de pujar, perquè les vistes són imillorables. És cert. I després que baixin. I que baixin. Sí, home, sí, sempre s'ha d'acabar baixant. Molt bé. Va, anem-hi, Màrius, dispara paraules i les començarem a veure. Doncs ara que parlàvem de Sant Pau i d'haver de travessar, la primera paraula és aquesta. A veure. Trampassar. Trampassar. Què és trampassar? Què és trampassar? Trampassar és passar a l'altre cantó. A veure, trampassa aquesta corda. Mira, aquí tens una corda. Ara. Torna-la a trampassar cap enrere, ara. Enrere. Doncs ja està, això ja és la tenim. Però si veieu algun micròfon i amb una indumentària que dius què està passant aquí, és que hi haurà una representació. Jo crec que això ho trobo molt interessant, Màrius, perquè moltes vegades expliquem les paraules, però avui també les teatralitzarem. Sí, senyor. Les veurem, aquestes paraules, no només en 3 dimensions i escrites, sinó que les escoltarem en context. Per això veureu gent per aquí al mig que després tindrà un paper, mai millor dit, repassant les paraules que haurem dit. Això mateix. De tota manera, jo encara tinc una curiositat amb això del trampassar, que no hem trobat enlloc més, perquè un tram sembla que pugui ser un tramvia, no? I la meva pregunta és, la via, que és tan habitual aquí a Sant Pol, també la trampasseu o la travesseu? Què feu aquí? La via la travessem. Fixa't, Sí. I què trampasseu, doncs? És més curt. Coses més curtes. Passes més petites. Una cordeta, això sí. Per exemple, la corda. Un moment, com? Un petit saltiró és un petit salt, una cosa, ja ho dèiem, petita. Sí, fer el saltiró de la cardina, seria trampassar. Molt bé, molt bé. Bé. Anem a una segona paraula, et sembla? I tant. Doncs mira, anem a posar aquesta paraula. A veure, mireu-la. Fer ursura. La coneixeu? Tant. Què vol dir? Ursura vol dir que és un dia sec. Ursurat vol dir sec. Ursurat? Sí. És un dia ursurat? Sí. I com hi ha ursura, vol dir que ve mal temps. Avui hi ha ursura? No ho sé. Avui aquest matí m'he aixecat i no n'he vist, però em sembla que una miqueta, perquè sembla que ve una... Espera, que me'n vaig amb el micro cap aquí, que d'aquí de pesca hi entenem, Com hi ha vent del nord, és sec. I com hi ha vent del sud, és humit. Ara mateix què tenim? Vent de llevant, vent de garbí. Ara és garbí. Hi ha humitat. Hi ha humitat. Tenim humitat. I pregunto, abans que els hi has dit ursurat el dia, no s'ursuren també els llavis, per exemple? Sí. Allò que jo em diria, posa't crema de cacau, nen, que tenen els llavis, ursurat. Mira, aquest senyor la porta. Ja la porta, la crema de cacau. Si en sap. Tinc això delicat i m'acudo. I d'això en diríem tenir els llavis ursurats. Això és més pel sol que per l'ursura, més pel sol que per l'ursura. Això és més la cremor. Jo porto tot l'any, això, perquè em matico per això. Calla, que encara estarem fent un anunci ara mateix, sí, guaita. No, em sembla molt bé, Tot l'any. Bé, bufi d'on bufi el vent, tu. Canviem paraula, va. Va, una paraula només de Sant Pol, amb el que això vulgui dir, és aquesta. A veure. Pericó. Què és un pericó? Vostè, pericó el dominem? Un pericó, allà on plantem les plantes, els geranis Pericó on plantem les plantes. Sí, un test, que diria jo. Sí, a Arenys en diuen una torreta, en un altre lloc un test, i aquí en diem un pericó. I a Tarragona una torratxa, em sembla que es van dir. I aquí pericó. I no té res a veure amb el futbol, així, això? No. No, jo pensava, calla que no sigui, no, Evidentment. Això venen dels àrabs, els molins aquells que recollien l'aigua, el que recollia l'aigua era el pericó, i com tombava deixava l'aigua. Això són els pericons, per això... Un catúfol, com un catúfol seria, no? El lloc de posar la planta de baixa temperatura, de fang vermell, és el pericó. Molt bé, carai. Molt ben apuntat. Home, i tant. Amb ell no pot portar-hi la contrària. És ceramista. Ens agrada de moment que no hi hagi aquí baralles. Així ja està clar. Doncs mira, de ceràmica passem a una cosa més dolça, perquè ara requerirem atenció a la gent que Deixa'm dir-te una cosa, Màrius, que fa estona que pateixo i tampoc es tracta de que passi una secció tota l'estona patint. Què? Si t'hi fixes, darrere teu hi ha un gos. Sí, cada vegada et veig patint. Tens la tendència a anar tirant enrere i no mirar el que hi tens al darrere. Com es diu? Un al gos, però més endavant al mar.
Es diu Berta, és una gossa. Berta. No havies... Hola, Berta, no et trepitjaré, no pateixis. Perfecte. Ara ja no hi ha perill. Ja estàs aquí. tranquil? Molt bé. Doncs parlem de gent dolça, perquè ens diran què és aquesta paraula. Torró de babaia. El torró de babaia és un torró que pràcticament a Sant Pol s'ha comercialitzat molt per Sant Pau, per la diada de Sant Pau. O sigui, si busqueu torró de babaia per Nadal, per exemple, no. El més semblant seria el torró d'Alacant. I què porta? Què porta? Per això, bàsicament és un torró fet amb mel. Aquí ve el tema de la babaia, perquè quan el mastegues se't cau la babaia, perquè és dur, està fet amb ametlla o avellana, majorment amb avellana. Entenc que hi deu haver poder una petita part de farina, això ja no ho sé, perquè la recepta ja no és això, però bàsicament és la mel, i aleshores es presenta també en pa d'àngel, diguem-ne, banda i banda, com una tortadeta, i he dit abans, és el torró de Sant Pau, però que a Sant Pol en diem el torró de la babaia per això, perquè menjant-lo se't desfà la bassa. Fantàstic. Pinyons també m'havia dit algú que portava, oi? La babaia també, sí? Sí, pinyons. Pinyons i avellanes. Goita. Vostè aquí no diu que sí, vol dir que no n'ha tastat molt. Sí, perquè ell també és un nebot de pastissers o alguna cosa així, no? El té molt És a dir, total credibilitat a aquesta banda, eh? Sí, el que està per segur. El micro tota l'estona aquí vol dir, eh? De babaia. De babaia. Anem-hi, canviem de paraula, va. Doncs mira, encara anem a una altra cosa que també és dolça, però antiga. Aquesta paraula. Batallaies, que a mi m'ha sonat a la sèrie aquella del Matallaies, m'ha fet una mica d'angúnia, eh? Però no té... Què eren les batallaies? No? Atenció. Mira. Batallaies és quan fan un bateig. Sí, home, clar, de tota la vida. Si no tiraven varietat, això, esbot, el seu pare i tot. I havien de tirar per nassos els carmelos i tot això. Els paraigues, recollien. Com un paraigua? De xocolata. S'estan embalant moltíssim. No, anàvem amb paraigües aquí. Per arreplegar els carmelos. És una bona manera de replegar. I es tirava durant el bateig, no fèieu peladilles, que jo en diria, no. Confits. Allò d'arenys. Ametlles d'arenys. És veritat, les ametlles d'arenys. Aquí, molt conegudes arreu. Per tot arreu, abans era arenys, ara està per tot arreu. Ara sí que estem situats, eh? Passa que ara aquí no es tira, suposo. No se'n fan? Perquè aquí, darrere teu, en tens un que no fa gaire que deu haver passat per aquesta cosa, eh? Que em veu fer de batallaies amb aquest petit... Tenim data, estem a l'espera que ens donguin hora per anar... Si tot va bé, aquí a Sant Pau. A Sant Pau. I hi haurà carmels d'aquests llançats? Això mateix, s'haurà de fer a tradició. És una nena, perdona, eh? És una nena. Com es diu? Valentina. Valentina. La tens d'esquena, et fa res girar-te, sisplau, perquè està dormint ara mateix. Ara dorm, No m'agradaria atabalar-la. La Valentina. Quan té? Ara 2 mesos. 2 mesos. Carai. Que no agafi fred, eh? Per favor. Ja la porta ben tapadeta. Ja han fet el refresc d'aquesta nena, sí. Què heu fet? Refresc, perquè com que són del teatre ja ho hem refrescat. Perfecte, us coneixeu. El refresc vol dir que heu posat cosa al ganyot. Una pregunta, de tota la gent que hi ha aquí, de tots els que esteu aquí, sisplau, aixequeu-me la mà els que sigueu de Sant Pol de tota la vida. Sant Pol de tota la vida, eh? Yep. Bé, hi ha moltes mans, però hi ha alguna mà que no s'aixeca, eh? Eduard Jornet, pots venir cap aquí, sisplau? No has aixecat la mà. No he aixecat la mà perquè no sóc de Sant Pol. Vic en aquests moments a Sant Pol. Sí. Els meus pares hi van viure uns quants anys, des dels anys 70. Sí. I jo m'he instal·lat aquí fa pocs mesos. Eduard Jornet, el pare d'en Kilian Jornet. Aquell home que salta per les muntanyes i que ningú l'atrapa i que ho guanya absolutament tot, doncs aquí teniu el pare. I, Eduard, hi ha una cosa que al·lucino perquè jo us faig amants de la Cerdanya, i això en sou amants de la Cerdanya, però també del mar, veig, eh? I la Cerdanya és allà on t'han nascut, on s'han criat el Kilian i la Naila. I en Kilian i la Naila venien també a estiuejar a Sant Pol? Venien a estiuejar a Sant Pol i es venien a banyar aquí al mar. Inclús el mes de febrer s'havien tirat al mar. Escolta, estàs treballant en molts projectes, de seguida vaig en Kilian, però primer tu. Què estàs fent? Perquè quan ho tinguis acabat, serà molt gros, això. A veure, jo estic jubilat ja. Però no pares, no paro. O sigui, no hem de parar. Penso que hem d'estar sempre fent coses i pensant què pots fer i inventar coses, no? I sí, tinc un parell de projectes. Un és continuar la col·lecció de guies de les grans voltes a muntanyes, o a valls per tot el món. Vaig fer la de la Cerdanya l'any passat, ara estic amb la
amb la gran volta al Tupcal, a l'Atlas, que he estat 2 mesos i mig. Estic aquesta setmana aquí i la setmana que ve amb un equip de gravació me'n vaig a l'Atlas una altra vegada per gravar un documental sobre els berbers. I a partir d'aquí serà el primer que farem d'una sèrie de 6 documentals de gent de muntanya. Això serà interessant. O sigui que vaig fent coses. L'Helena García Melero, Màrius, em deia, diu, és que si vas amb l'Eduard a la muntanya a fer una excursió, és d'aquestes persones que des del minut 1 et va explicant el que et vas trobant, no? Des de mira aquest bolet, mira aquest arbre, mira aquella muntanya del fons, i gairebé no te n'enteres, no te n'assabentes, i ja ets a dalt de tot d'una muntanya que tu haguessis dit, o no haguessis dit mai a la vida, que acabaries pujant, no? És caminar, és disfrutar, i és anar veient el que hi ha a la muntanya, que és el que hem anat educant el Kilian i la Naila, no? Amb que disfrutin de la muntanya, disfruten del que estan fent. I això ho fan. I tots ho hem de fer. Clar. Penso que tots hem de disfrutar del que estem fent. Exactament. Què li ha passat a en Kilian a l'Everest? Doncs molta neu, perill d'avalanxes, i llavors el que prima és la seguretat. I d'això també n'han après molt, tot l'equip que porten és molt bo. Per tant, no hi ha pogut pujar. I van quedar 8.000 metres. Estaven pujant, van veure que hi havia molt de perill i van baixar i ho deixen per un altre any, per l'any que ve o l'altre. Eduard, moltíssimes gràcies per ser aquí. Estàs a casa teva perquè també teniu un tros de vida, tota la família, aquí a Sant Pol de Mar, i a continuar fent aquestes rutes i sobretot l'estima a la muntanya. Moltes gràcies a vosaltres. Aquest aplaudiment per ell. Ens pots continuar acompanyant, eh? Molt bé. Va, Màrius, més paraules. Mira, de la muntanya ens en anem al mar, ja que som aquí a Sant Pol. La següent paraula és clarament marina. Aquesta. Fer morra. Fer morra, senyors. Què vol dir fer morra? Que surtin els mariners aquí. Sí, home, fer morra és quan ve l'onada, i es posa el de l'onada i t'amorra, a la zona. A la zona de Pet Dones, diguéssim. Vosaltres també dieu a Pet Dones? Amorra. Per tant, el que jo em dic a Pet Dones seria amorra a Sant Pol. Aquí apunten una cosa, Diu, abans Sota és passar per sota l'onada. I amorrar és anar cap a terra. Deixar-se revolcar pel remolí, deixar-se revolcar i portar. La ressaca. La canalla ens hi hem deixat la pell aquí amb aquesta sorra gruixuda, a cop d'anar-nos revolcant. Se t'acaba la pell. Ha d'haver-hi temporal. Si no hi ha temporal, no fa gràcia. No fa gràcia. Amorra és que et poses de cara a la terra i l'onada t'amorra en terra. O sigui, i l'onada ella mateixa t'empeny i llavors t'amorra. Això és amorra. L'altre és una altra cosa. Avui no es pot fer morra, em diuen. Per què volies que anés cap allà? Val la pena? Apuntaven això del sota, Perfecte. Diu que avui no se'n pot fer de morra. Ha de ser que hi hagi tempesta. Morreta. Avui morreta. Bandera vermella. Com hi ha bandera vermella, és el moment de fer morra. Fantàstic. Nova paraula, Màrius. Nova paraula, aquí. Patallar de riure. Què vol dir patallar? Aquest senyor ha rigut. No sé de què va la... Trencar-se de riure seria fer-se un tip de riure. Però un fart de riure, l'expressió patallar-se, que és ben nostra... És una expressió que aquest senyor diu ben nostre. Entenc com per la gent de Sant Pol de Mar, evidentment, no l'havíem sentit mai a cap altra població. És més, no està recollida perquè segurament ve fonèticament d'alguna cosa semblant a patejar, que vol dir allò fer, vinga, que et trenques, que és plegat. Patallar, tampoc... Sí, o espategar, o patejar, però no surt enlloc, només aquí l'hem trobat. Patallar és com si et revolquessis. Et revolques de riure, no? Et patelles revolcant. I per tant et deus moure, allò, fas cosa. Quantes paraules ens queden, Màrius, perquè jo he d'enviar als actors que es preparin. Sí, ens en queden 3. Hi ha nervis? Sí. Hi ha nerviós. Són 3 i molt marineres, totes 3 paraules, perfecte, encara tinc temps. Anem-hi, més paraules. Doncs mira, la següent és un peix que el posem aquí dalt. A veure. Bastina. La bastina. Què és la bastina? La bastina és un peix que abans no tenies... No li donaves ni un valor, i ara té un valor però molt important. Jo en diria rajada, per això. Rajada, aquí en diem bastina. Tu en diries escrita. I aquí bastina. Aquí diem bastina. I ara es valora més que abans. Ara molt. A veure, també hi ha 2 classes. Una que es diu Milana, que a la cua hi té 2 punxes, i la bastina no en té. Que no se't clavi aquesta punxa. I també he de dir que és l'únic peix, la bastina, que té la regla. Té la regla? Parem paraules en ruta, sisplau. És l'únic peix, L'únic peix que té la regla, la bastina, Oh, que bo.
Mira que soc família peixatera i això no ho havia sentit mai. La milana també es ven, però té més apreci la bastina. La bastina tota la vida tinc apreci, però a Sant Pol no. Per altres llocs de Catalunya, com ara a Mataró, a Badalona, hi tenien, doncs ho pagaven perquè era molt bo guisat. Guisat amb patates, la cassola i tot això. O sigui, sempre ha tingut un preu. I ara encara més, perquè llavors es desfila i es fa filets i tot això, i com que no hi ha espina, que és os, llavors la gent al provar-ho ho maneixen bé, tot això, i és perfecte. Ara se despatxa molt i ha pujat de preu, perquè si es despatxa, com tot, és clar. És així. I ara m'estava imaginant una bastina amb una compresa i m'ha fet una mica d'angúnia tot. Tu creus que cal, no ho he acabat d'entendre. No, però és que no he entès. Nova paraula, Màrius. Penúltima paraula, que és una cosa que faria jo si anés a mar. Aquesta. Fer marso. Què vol dir fer marso? Has fet espardenya, vol dir que no has agafat res. Oh, quina mala No has agafat res, vas escurat a casa. Tornes de buit. Sí, vas més buit. Passa moltes vegades, això. No gaires. Què dius? Un pescador optimista, alerta. No gaires. El que sap les senyes i té això, engafa de peix. O no ho diu. Com? Diu, no hem agafat res, marzo. És que vendre la cosa. Marzo. Com els boletaires, que no diuen on és. Parlen de quilos. Si no agafes una tonelada o d'això, res. Março. Última paraula. Doncs mira, l'última encara ve més de per aquí, és aquesta. Peix de partir. Què és el peix de partir? Peix de partir? Sí. Doncs hi havia a la rastra, perquè com anaven a la sardina, llavors es perdien les sardines, però a la rastra es agafava molta varietat de peix, no? I en deien claus, una palaia, un rapet petit. O sigui, el peix petit es partia pels 4 o 5 homes que anaven a la barca i feien 5 parts. I llavors, perquè no s'equivoquessin, feien girar l'home, perquè és aquesta, perquè no hi hagués davant confrontacions. Si triaves sempre podies tirar la millor, no? I cada dia partien el mateix, Cada dia. Morralla seria semblant? Morralla es conté una palaia, una molla petita, una cinta, un rap petit, coses petites, un cranc. La morralla abans també, cosa que no interessava gens, i ara és una altra cosa, La morralla ara també va al preu, també. Tot puja, tot això. Perquè no se n'agafa gaire. Tot el que s'agafa poc puja. Abans les espardenyes llançaven, i ara van a 100 euros al quilo, en aquest moment. A l'hivern baixen. Ja té sentit, no? Si en surt molt, baixa. Si no, s'aguanta el preu o puja. Sí, senyor. Anem a posar en pràctica algunes de les paraules. Actors, al vostre lloc, sisplau, i deixa'm parlar amb en Joan Tió de l'associació Aleny Teatral. Què tal, com esteu? Sí, bona tarda, bé. A veure, teniu el Centre Cultural que celebra 60 anys molt aviat. L'any que ve, és a dir, això ho tenim... És una primícia, que ara no ho sap el poble, Doncs s'ha d'avisar a Sant Pol. Ho estàs esbombant. De totes maneres, això és per celebrar-ho. Oh, i tant! L'any que ve serà tot un any de celebració dels 60 anys de la creació, sí, ja ho dic bé, la creació del Centre Cultural de Sant Pol. Però Aleny Teatral, a veure, vosaltres és veritat, m'han explicat que vau fer el Cirano de Bergerac i van venir 500 persones. Sant Pol no és molt gran, per tant això és un èxit absolut. Sí. A veure, una de les seccions... Que vol dir que ho feu molt bé, Ens aprecia la gent. I jo penso que no només ho fa per compliment, sinó per convenciment. Perquè de vegades notes, i al final quan algú et diu sí, que bé que ho feu, però que dius, poder sí que això... Deixa'm posar una floreta, ja que m'ho poses bé. El que et deia, dintre del Centre Cultural, una de les seccions, la més important tal vegades, és l'Aleny Teatral. Sí. El Centre Cultural és una entitat que gestiona altres activitats, conferències, xerrades, alguna projecció de cinema, exposicions, etc. Però ja que em parles del grup de l'Aleny Teatral, sí, és un grup de teatre amateur, s'està buscant un actor, alerta. I també el 714. Sí, i tant. Ja està. Què li ha passat ara? Aleshores, muntem de manera pràcticament regular, cada any una obra de teatre. Aquest any ha sigut el Cirano de Bergerac, que ha sigut una obra un muntatge molt ambiciós, perquè l'hem fet aquí, a Sant Pau. O sigui, hem fugit de l'escenari, hem fugit de la platea, això... Embolica que fa fort, clar. Sí, i embolica que fa fort. En el marc de l'ermita de Sant Pau, al fora de l'ermita de Sant Pau, vam muntar un empostissat, va ser... Aleshores, vam limitar a 100 persones l'aforament per un tema d'acústica, diguem. Això la vam fer 5 vegades i totes 5 vegades
ja en temps enrere, ja tot venut, tot venut. La gent ens deia que ens podem apuntar a la llista d'espera. Van dir, no, perquè 5 vegades ja està fet. Joan, aquí tenim 2 actrius. Exacte. Que fa estona que treballen, que són, mira, la Maria Antònia. La Maria Antònia aquí. I la Raquel. I a sota la Raquel. Exactament. I apareixeran 2 homes. Apareixerà l'Antoni. Un t'ha aparegut fa 2 segons aquí per apuntar-te. Que és l'Antoni Buch i en Josep Carreras. I en Josep. Els veiem, els sentim i trobarem paraules en ruta que ja han sortit però posades en pràctica. Quan vulgueu. A veure si acabem aquesta peça, noia. Sí. Renoi, aquest any els dofins se n'han fet un fart. Sí, ja ho pots ben dir-ho ja. Han foradat totes les peces, però mira, saps què? A nosaltres, més dinerets. Sí. Ai, però aquí veig. Mare meva. I sembla que porti gropada. Ai, Déu meu. Ai, mare de Déu. Què em passarà avui? Què passarà avui? Vés a saber, vés a saber. Ben maleït sigui tot. Ai, avui mare. ni un cèntim, cap duro avui. Però què et passa? Què vols que passi? Què remugues? Què he fet marxo avui? Ni res, avui res de res. Què passa, l'avi, què passa? Home, un altre, què vols que em passi? Que he fet marxo, home, avui. He vist que heu tret molt aviat. Per força, I m'ha insumat que heu fet marxo. Sí, tens tota la raó. Mireu, què? A bordo tinc una bastina. Una bastina, dius. Sí, si la voleu, vos la regalo. Nosaltres n'hem fet 3 o 4 paneres. Tu t'ho creus, una bastina, Te la fots allà on et càpiga, la bastina, noi? Reina santa de les Què es creu aquest ximple, home? Una bastina. Ai, que em patallo de riure. Ai, anem. Saps què hem de fer? Acabar aquesta peça, que no l'acabarem, noia? Exacte. A la voreta del mar hi ha una barqueta, hi ha una barqueta. Bé veure-ho també en pràctica, sí? Viure i veure aquí, han fet março, és a dir, no havien pescat res de res, li ha ofert una bastina i l'ha engegat, diguem, l'ha engegat allà on volguéssiu, i aquí s'han patallat de riure, s'han patallat de riure abans de posar-se a cantar. És una manera de veure-les en 3 dimensions i en un context teatral. Màrius Serra, la setmana que ve serem a Vila-sana, al Pla d'Urgell. És moment de fer entrar l'Helena Vila, companya de redacció. Hola. Helena, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. És el moment de repassar què passarà la setmana que ve. Ho tenim a punt, això? Ho tenim a punt. Jo crec que sí. La setmana que ve, com bé deia, serem a Vila-sana, al Pla d'Urgell, i tot i que anem cap a Lleida, no abandonem l'aigua del tot. Perquè del mar passem a l'estany d'Ivars i Vila-sana, que és un estany molt bonic, és un espai molt ben recuperat i conservat pel Consorci, i allà s'hi poden fer moltes activitats, ho veurem en directe, com per exemple, pots fer una ruta en bicicleta, pots anar amb cavall, pots gaudir de tot aquell entorn que és absolutament preciós. A més, vindrà el Carles Porta, perquè ell és d'allà, per explicar-nos llegendes que s'amaguen al voltant de l'estany. Hi ha algunes d'aquestes llegendes que fan por. Sí. Tu tens por? Jo tinc por. Jo soc molt, Que, per cert, Màrius, que sàpigues que les paraules les faràs a l'estany, Però dins? No, tindrem la nostra zona. Està bé. No et faré tocar aigua. No hauré de tocar aigua, llavors em fa menys. Més coses n'hi ha? Més coses. Hem descobert que allà hi ha un espai on es miren les aus migratòries d'on venen, fan un sistema que els anellen i ells saben si aquella au ve d'Austràlia, ve de Nova Zelanda, d'on sigui, i ells tenen una miqueta un control, que hi ha una base de dades mundial, que tu saps una miqueta com funciona tot aquest moviment d'aus arreu del món. I això també ho parlarem des de Vila-sana. Molt bé, és el moment de demanar a tots aquells espectadors que tingueu fotografies o que en vulgueu anar a fer, sense anar més lluny aquest cap de setmana a Vila-sana, al Pla d'Urgell, que ens envieu aquestes fotografies, i ja sabeu que sempre hi ha premi, que el premi és, Helena... És un cap de setmana per a 2 persones a l'hotel balneari Font Vella de Sant Hilari Sacalm. Perfecte, doncs per tant envieu-nos aquestes fotografies i ja ho sabeu, sabrem qui és el guanyador just la setmana que ve. Màrius Serra, Helena, moltíssimes gràcies, i també la gent de Sant Pol que ens ha acompanyat aquesta tarda. Gràcies. Moltes gràcies, Sant Pol, i el que sabrem nosaltres de seguida és tot sobre l'entrevista que aquest vespre li fa Andreu Buenafuente a Carles Puigdemont en un nou programa que porta per títol Fora de sèrie i que es veurà després del Polònia. I tu hi eres. Tu hi vas ser present. Vaig assistir a la gravació i tu recordes, mira, ara ho veurem, la foto de l'accident del cotxe oficial de Carles Puigdemont? Home, ahir que l'ensenyàvem, i tant. Doncs una part de l'entrevista es va gravar en aquest cotxe.
abans de l'accident. I ens asseguren que Andreu Buenafuente i Carles Puigdemont no van acabar tan malament, o sí? Ho sabrem després amb l'Agustí Esteve. De seguida, que és el director del programa. Fins ara. Bé, com us explicàvem, aquesta nit s'estrena un programa d'entrevistes molt especial, fora de sèrie, serà després del Polònia. El dirigeix l'Agustí Esteve. Bona tarda, gràcies per acompanyar-nos. Ho volem saber tot per bé que no ho podem saber tot, perquè no podem fer spoilers, però sí que sabem que Tian Riba va estar present en el rodatge d'aquesta entrevista que veurem aquesta nit que li fa Andreu Buenafuente a Carles Puigdemont. Sí, més que una entrevista, jo crec que això és molt interessant remarcar-ho, és una conversa. Una conversa. És una conversa, perquè jo crec que veurem un Andreu Buenafuente, en Tian m'ho pot corroborar, jo crec que estarà d'acord amb mi. Veurem un Andreu Buenafuente en algun moment amb sentit de l'humor, però veurem un Andreu Buenafuente ciutadà, preguntant moltes coses que molta gent es pregunta i realment amb un to que crec que és molt interessant i que pots treure moltes conclusions i moltes lliçons d'aquesta conversa entre els dos. Sí, és una entrevista que, més que una entrevista política, que ho és, perquè també apareixen preguntes sobre el bloqueig polític a Espanya i és evident que entrevistar el president de la Generalitat el contingut és polític. Però està feta més, com diu l'Agustí, des del punt de vista ciutadà, de la convivència a Catalunya. Bueno, d'una persona que té dubtes, també el podrem sentir, crec que el Tian també hi va ser, perquè vam anar a Madrid a veure l'Andreu al lloc on està fent ara el Leitmotiv, el programa aquest que fa Movistar, i vam estar amb ell també. Estem veient imatges ara del seu camerino. Exacte, vam estar en aquest plató, un plató que la veritat és que recorda els anys daurats dels estudis nord-americans. La veritat és que és preciós, i a més per accedir dins d'aquest plató, l'Andreu va tenir la idea de fer com unes taquilles i una entrada amb unes bombetes lluminoses, i realment és molt xulo. I després vam anar al Congrés, perquè la gent segurament a l'Andreu Buenafuente no l'identifica com una persona que parli de política, però ell des de l'humor ha parlat sempre de política. Ho veurem també avui al programa, perquè el programa fa una mica de repàs a la trajectòria de l'Andreu Buenafuente a aquesta casa, TV3. Ell va ser-hi uns 10 anys aproximadament. L'últim programa que va fer va ser el 2011, Com va la vida, aquelles converses també amb l'Eduard Ponset. I realment és molt xulo de veure, i ell deia, ostres, Congrés de Diputats, anem al Congrés de Diputats, perquè diu que estem vivint un moment molt interessant, no només a Catalunya, en el conjunt d'Espanya, i ell té molta opinió i es despulla molt en aquesta conversa, l'Andreu. Vull dir que veurem un Andreu Buenafuente que la gent que el segueix, moltíssima, crec que no s'ho pot perdre. L'Andreu tria convidat. Sí, la gràcia del fora de sèrie, que jo crec que és, com diem, tapes, n'hi ha a tots els bars, i entrevistes ja s'ha inventat. Però jo crec que el tractament que fem aquí, el to que té, i després la possibilitat que les persones que han decidit participar en aquest projecte, que jo ara no podré avançar totes, algunes, sí, potser una sí que la podré. Tot el que puguis, aquí ho hauràs de deixar anar, Doncs deia això, que l'Andreu juga molt bé amb el tema d'explicar la situació política i explica els motius pels quals ell vol decidir, ha decidit que vol entrevistar el Puigdemont. I és el que faran tots els personatges que tornen a TV3 o que tenen una vinculació més o menys amb TV3, que trien ells el personatge. De fet, vols saber per què l'Andreu Buenafuente ha triat Carles Puigdemont? Vull saber-ho. Ens ho explica el mateix Andreu Buenafuente. Això sí que ho podem veure, no, Agustí? Sí, i tant. Vinga, va. La situació és tan complexa, els interessos, crec, són tan enfrontats i tot és tan decisiu que al final dius, bueno, potser que parli amb el que legalment i oficialment és el representant de Catalunya. Finalment, podríem parlar amb molts líders polítics, segurament molt interessants, però jo he decidit parlar amb el meu president. Doncs això serà aquest vespre, després del programa Polònia, en diferents escenaris, tinc entès. Diferents escenaris. Abans hem vist la fotografia de l'accident de cotxe de Carles Puigdemont. He de dir que una part es va gravar en el cotxe oficial, però després també, això, l'Agustí, que és el director, ens ho explicarà. Hem volgut fer una mica road movie, Hem buscat escenaris diferents, jo crec que també ha ajudat a aquesta complicitat que crec que l'audiència veurà en aquesta conversa entre ells dos, perquè ells no es coneixien personalment. Sabeu que l'Andreu, l'endemà de la investidura del president Puigdemont, va fer aquest sketch també imitant-lo, i a més ells dos, durant aquest programa, ho veureu, fan broma, que s'assemblen els dos. Molt simpàtic, això.
doncs això, no? Que veurem com l'Andreu, fins i tot en algun punt de la conversa, també fent humor, vol deixar molt clar que és ell qui tria el president Puigdemont, i ho remarca, ho subratlla. Doncs el cotxe, deixa'm dir que en el moment del rodatge, quan vaig veure l'accident, primer vaig pensar, hosti, per què ha passat? Perquè realment els xòfers són molt bons, però quan hi ha una càpsula de seguretat, és a dir, quan va el cotxe del president i darrere van els altres cotxes, i en aquest cas, en el rodatge, darrere del cotxe del president anava un cotxe de TV3 i després 2 cotxes més, no es pot posar mai un cotxe entremig. I aleshores, les maniobres que han de fer els xòfers perquè això no passi, que és una qüestió de seguretat. Clar, han de tenir una perícia. Diguem-ne, veus la perícia que tenen, però no és un viatge agradable. No, vam instal·lar 2 càmeres dins. Ell, el que deia d'això de Road Movie, que ajuda a la complicitat, és que ells es troben al Palau de la Generalitat, l'Andreu l'està esperant fora, pugen al cotxe, d'allà l'Andreu el porta a un lloc que vol portar el president i el porta amb un cafè a Sant Ildefons, a Cornellà, i d'allà ens n'anem a una ubicació més metafòrica en què veus el país, veus la part metropolitana de Barcelona, i allà cada context, cada localització, s'hi tracten unes temàtiques diferents. Ara estàvem veient imatges del cafè, després aquí estan passejant, és a dir, que suposo que la gent també, mentre anaven passejant, doncs, clar, els hi deurien dir coses i els hi deurien demanar coses, suposo, perquè, clar, no es veu cada dia Andreu Buenafuente i Carles Puigdemont passejant pel carrer. A més, amb una normalitat absoluta. S'hi va costar gent, gent que va felicitar i gent que es queixava, també. Sí, de tot. Molta gent, persones queixant-se, per exemple, de la cobertura sanitària del CAP, en aquest cas de Cornellà, gent que felicitava. També hi va haver, en algun moment es van cridar Visca Espanya, Viva el Rei, però jo crec que tot es desenvolupa amb una normalitat que és el que tenim en aquest país, i és la gràcia precisament d'aquest programa, que reflecteix la normalitat d'aquest país. I amb el que es troba Puigdemont també quan deu anar a inaugurar. El que sigui. Tenim molt poquet temps ja, tenim ganes de que ens expliquis qui veurem en aquest programa Fora de Sèrie, qui són els entrevistats, que ja pots començar a avançar, que conformaran una mica el que vingui a partir d'ara. He tingut l'oportunitat d'estar amb persones que per mi han estat referents absoluts de la comunicació els últims anys. Hi ha 14 persones de les quals una desena no estan a TV3 i que han decidit tornar. No diré els seus noms, perquè no els puc comentar. Has dit un. Mira, un, perquè abans d'ahir ella mateixa ho va dir, la Susana Griso. La Susana Griso torna a TV3. Però vaja, perdona, Agustí, els espectadors poden anar pensant en periodistes que han passat per aquesta casa, que n'hi ha molts, que han tingut programes i que molts d'ells tornaran per fer una entrevista a Killstream. Exacte, sí, i persones que han estat cares dels serveis informatius d'aquesta casa, dels telenotícies, de programes d'entreteniment, de programes de tarda en franges com aquesta fa uns anys. Molt bé, has donat unes quantes pistes, però ara digues un nom, ja per acabar. La Susana Griso he dit, i el següent dono una pista. Mira, és una persona que li agrada molt fer voltes pel món. Home, i pel matí. I l'ha entrevistat? Molt bé, Jordi Basté entrevista... Què li agrada a en Basté? Home, li agrada moltes coses, el futbol, per exemple. Mira, l'has encertat de ple. Un personatge, també una persona referent. No, no és un entrenador, és un jugador. Un jugador que va jugar ahir. Gerard Piqué. Molt bé, Agustí Esteve. Moltes gràcies, que vagi molt bé, que anirà després del Polònia Fora de Sèrie. Nosaltres ho deixem aquí i demà més. Adéu-siau.